Bona tarda a tothom. Molt benvingudes, molt benvinguts al que és el darrer acte públic a la sala Carreras Candi en el seu format actual. El proper acte públic a la sala Carreras Candi serà quan la sala Carreras Candi sigui precisament a la quarta planta d'aquest edifici, ja plenament enllaçat amb la casa Padellàs. Ja veieu, és una llarga història la d'aquest museu i ara, avui en dia, com gairebé tots els museus de ciutat d'Europa polinucleat, amb les sales per la ciutat, aviat traurem el llibret La nova guia del MUBA, la primera des de 1963, del temps de l'Udina. El MUBA té 55 sales en 15 seus o 19 segons que es comptin, perquè clar, la Casa Padellàs i el Palau Major i el subsòl són tres mons completament diferents per bé que enllaçats. I d'alguna manera en aquest procés, doncs que si heu vist ja hi ha el lluernari, el rellotge baixat, que el lluernari estava previst feia més d'un quart de segle, i aquesta visió doncs d'aquest museu amb aquests dos edificis està prevista des dels començaments de la transició. Per això es va comprar aquest edifici d'aquí, per fer precisament aquest espai de la Casa Padellàs amb l'edifici llibreteria que en diem més ampli. Penseu que el Museu de Polinucleat n'ha estat sempre, només que era primer, ja del temps de l'Agustí, Duran i Sant Pere, primer Ciutat Vella, no? Que si Vila de Madrid, que si Antoni Maura, que si el Temple, etc. Bé, per tant, és una mica el final d'un procés en el qual el museu també està fent obres en altres espais, també a la perifèria de la ciutat. El Bon Pastor, fa pocs dies, se'n va fer ressò el Telenotícies. I en aquesta idea i aquesta mirada ciutadana, a partir del rigor per apropiar-se de la ciutat i del rigor històric, cal dir que això del rigor és una cosa que molts museus creuen que l'efectisme és el que importa, la bona intenció, no? Allò, la bona intenció. Si tenim bones intencions, doncs ja explicarem el que s'ha de fer. Crec que és una falta de respecte cap a la gent i que és un populisme perillós, perquè vés a saber el que et demana la gent en alguns llocs un dia d'aquests. Històric. També he dit rigor històric perquè d'alguna manera també ens trobem que en la que seria l'etnografia de barri o l'apologia de la comunitat, com a cop de pèndol respecte de mostrar el bon saber fer de les elites que va portar doncs, a la primera empenta del barri gòtic, després n'ha tingut d'altres i molt diverses, doncs, és clar, el saber històric, doncs, gairebé la major part de museus de ciutat han tret la paraula històric. L'últim, el de Cracòvia. Cracòvia, que és més gran, té més seus, té molts metres quadrats, realment ocupa una projecció de la ciutat important, és l'últim que es deia Historiskis, bueno, Museu Cracòvia es diu Museu Cracòvia, ho han tret. Doncs no. Aquí creiem que sense rigor històric no hi ha construcció d'una visió ciutadana de la ciutat. Clar. I rigor històric vol dir recerca. Sobretot per una cosa, i això ens costa molt de fer-nos entendre. Potser els que hi van posar museu a la idea d'explicar la ciutat, la paraula no ens ha ajudat gaire. Per començar, perquè és un museu plenament inserit en la dinàmica urbana. Són fills de la ciutat, aquests museus. No és allò d'arribar i posar unes peces en un edifici. Però per continuar, perquè hi ha un segon tema que és important de dir. I és que, és clar que als museus d'art hi ha facultats d'art. Als museus de ciències hi ha facultats de ciències. Als museus d'enginyeria, facultat d'enginyeria. Quantes facultats hi ha d'història de Barcelona? Tampoc és fàcil, perquè llavors vindran els de Girona, que venen a la UB, i ara, escolti, i la Facultat de Girona, i la de Tarragona, i la de Reus, sobretot la de Reus, no ens en descuidéssim. Per tant, d'alguna manera, arreu del món, a les grans ciutats fins i tot, o hi ha una línia potent de recerca en estudis d'història urbana, que és el paradigma en el qual ens definim internacionalment, Urban History, història urbana, resulta que o hi és dins d'aquest marc de les institucions locals o no es fa i es va tirant d'un estudi aquí, un estudi allà. Doncs bé, dins d'aquesta línia en la qual mirem d'encaixar tot el que fem, al museu mirem de fer molt poques coses, per dir de fer-ne només una,
és recercar, arrelar el patrimoni i així explicar a la ciutat el màxim nombre de ciutadans propis o visitants. Doncs per això resulta que, d'alguna manera, hi ha un instrument molt poderós, que és la carta històrica. I per això ens hi vam llançar, vam fer la primera visió de la carta històrica ja fa bastants anys, el 2015, quan vam començar a Olivertés amb un projecte que es deia Interrogar Barcelona, que va tenir doncs, un comissariat plural, i érem doncs, en Sebastián Balfour, en Manuel Guàrdia, la Marina López, i jo mateix, en Joan Roca, i d'alguna manera allà ens vam plantejar que calia començar amb un instrument que aquí ha anat progressant, és una tasca col·lectiva, amb un primus inter pares, que és, evidentment, en Ramon Pujades, amb molts dels aquí presents que hi heu contribuït. Aquí n'hem dit versió 2.0. Que en una versió 2.0 sigui tan ple és impressionant. Amb la Covid a sobre i un dia a la tarda. Vol dir que realment val la pena. I hem de dir que, d'alguna manera, la carta històrica ens està permetent repensar, ens està permetent repensar moltes coses. Si jo us volia fer aquesta introducció llarga és per dir que no és allò de que, mira, el museu han tingut l'encert de dedicar unes quantes energies a fer una carta històrica. No. El que hem intentat és explicar que dins del projecte que mirem d'acabar de completar pel 2023 com una fase important, doncs dins d'aquest projecte la carta històrica és una de les peces realment fonamentals. I així es trobarà a totes les seus del museu, mirem de que hi hagi aquest diàleg, on la carta sigui present. I jo ja he dit el que havia de dir, Ramon. Doncs ara jo també intentaré ser breu. Voldria destacar que ara fa 6 anys, en aquesta mateixa sala, en un acte de format semblant a aquest, el MUBA va presentar per primera vegada una aplicació nova que tractava, tractava d'explicar l'evolució històrica del creixement i la transformació de la ciutat al llarg dels segles, i que tractava de fer-ho llenguatge el més universal possible, de manera que actués com a traductor de la recerca més profunda i sistemàtica feta amb les diverses disciplines, traduir-la, diguem, fer-la accessible a la ciutadania en general, als diversos més amplis diversos tipus d'usuaris que pogués haver. Els ideadors tècnics i creadors d'aquest producte, que ara us parlaran de les novetats i millores, el Pablo Martínez i l'Oriol Ostenc, van haver de enginyar-se-les per crear aquest llenguatge gairebé universal, accessible per tothom. Era un gran repte i avui podem dir que ho van aconseguir i els he de donar la meva més sincera enhorabona com a autors d'aquest esforç de traducció, perquè avui m'han passat les dades del Google Analytics de la carta històrica. Els últims 4 mesos de l'any passat, la carta històrica va acumular 235.000 vistes. Vol dir que és un ritme de visualització de gairebé 750.000 de vistes per any. Parlem de vistes, no només l'entrada a la carta, sinó els salts d'anar passant-se les pàgines i mirant-se-les, que és el més interessant. Dono aquesta xifra entre les moltes grosses que se'n podrien donar, perquè, com després suposo que explicarà Pablo, que té les dades més precises encara que jo, no és només important quanta gent entra, sinó com s'usa i quan s'usa. No? I la mitjana d'ús és molt alta,
tan alta que ha elevat la mitjana de les visites de la pàgina general del museu a 8 minuts i ens ha generat problemes amb l'administració de l'Ajuntament, que ens han trucat per dir-nos què passava, com era possible que totes les mitjanes de pàgina estan en segons i la nostra donava 8 minuts. Doncs donava 8 minuts perquè hi ha gent que s'hi està una, dues hores, tres hores mirant-se la carta històrica, val? I utilitzant-la. L'utilitzen facultats, l'utilitzen instituts, l'utilitza el públic en general, l'utilitza cada usuari des de la seva finalitat, des dels seus interessos. I com a tècnic de museu i, a més, com a científic membre d'un grup d'investigació especialitzat en història de la cartografia, que generarà el segon bloc de les ponències o de les intervencions d'aquesta tarda, aconseguir aquest èxit en la transmissió de la recerca cap a la ciutadania és el que dona tota la raó de ser al meu ofici. No em puc sentir més pagat i més orgullós del resultat. Per tant, ara el que presentem és una nova versió de la carta històrica. Ara ja està allotjada en un servidor municipal. Inicialment la vam haver de penjar en proves en un servidor diguem, privat, pagant nosaltres el manteniment. Ara diguem, ja s'ha regularitzat com un instrument municipal, funciona amb normalitat, i el que ara presentem és una versió que podríem dir 2.0, millorada, ampliada, amb nous continguts, amb noves capacitats tècniques, i el Pablo Martínez i l'Oriol Ostenc ens explicaran què ens ofereix aquesta versió que no ens oferien les precedents, i després passarem a un segon bloc en el que parlarem de com les aliances amb la gent que fa recerca facilitaran que en els propers mesos la carta continuarà creixent i millorant, perfeccionant-se amb una sèrie de continguts nous que aprofiten aquestes sinergies amb els esforços d'investigació que es fan a la ciutat. Gràcies. Salts cap aquí. Oriol, pues pongo el... Muy bien. Hola, bona tarda. La veritat és que diré el mateix que el Joan. Jo no m'esperava que un dimecres a la tarda a les 4 la sala estigués tan plena. La veritat pensava que seríem quatre gats i veient ara que l'hem omplert
Bueno, fa il·lusió que anys després d'haver arrencat la carta encara desperti interès. L'objectiu del que explicarem ara és recuperar una mica l'explicació de què és la carta i com es va fer i després introduir quines són les millores que s'han incorporat i inclús explicar una mica quina és la visió d'allò que creiem que potser s'ha de fer en el futur, no? O sigui, com veiem nosaltres el seu possible desenvolupament, no? Perquè això un ho intueix o ho pensa i després s'adapta, no? Segons allò que ve. La carta és això, sempre, no? És la frase que tenim al principi, no? Que és una narració històrica feta amb cartografies, no? Una narració històrica de la ciutat on d'alguna manera entenem que hi ha un rastre morfològic, no? Dintre de la ciutat del pas de la història, no? I és allò que recull la carta, no? I d'aquesta manera intentem fer una explicació d'aquesta història. És un document web, és una decisió que va ser feta, no, del 2014, vam dir, què es fa un vídeo? Al principi eren uns dibuixos, no? O sigui, al principi estaven fent uns pòsters, no? I a un cert punt van dir, no, això hauria de ser una web, perquè el 2014 vam dir, ostres, i que ho pugui mirar tothom, perquè, o sigui, però jo recordo que al principi vam haver de canviar del, no? T'estàs rient perquè ni te'n recordaves, no? No? Que vam passar del pòster a la web i vam dir, ho podem fer? Vinga, va, mirarem com ho fem, no? Per traslladar tota aquesta manera de fer, no? I nosaltres sempre diem que la carta és un document, una eina i una infraestructura. Un document perquè hi ha una narració i vol explicar una cosa que està suportat per una eina. Entenem que un llibre també seria una eina, però en aquest cas és la web i aquest visor web que suporta aquesta narració i que condiciona la manera en com s'expliquen les coses, les limitacions i les virtuts, no? D'aquesta manera d'explicar. És l'eina, aquest web, aquest visor. I una infraestructura perquè no queda tancat. La carta és una infraestructura oberta, no? on l'hem d'alimentar cada any, l'hem de millorar, o l'esperit és millorar-lo, no? On hem de continuar, doncs, fent-la créixer, no? I aquí és quan li diem que va més enllà de l'eina, una eina tancada, no? Que un dia l'acabes, no? Sinó que és una infra, no? Una infraestructura que la vas alimentant i la vas fent créixer. Que és un projecte que no és... Ui, aquí se m'han mogut alguns noms, però és un projecte que nosaltres som una part petita, perquè al final el projecte hi ha les mans directes, per dir-ho, sí que són nostres, no? Hi ha qui agafa el compromís últim de posar una línia sobre el plànol, però al darrere, no? Tenim el museu i tenim tot el comitè científic que el museu ha anat disposant dintre del projecte i que l'ha anat portant, diguem, a la casa, no? Perquè allò que es faci, no? Estigui supervisat, no? I tingui rigor, no? Per tant, aquí veureu tot de noms que us sonen i probablement, i sempre em sap greu perquè sempre penso que ens estem deixant algun nom en els crèdits, no? D'alguna trucada que fas per telèfon, algú que saps que et dona una ajuda puntual, no? I coses d'aquestes, perquè en totes aquestes èpoques i tot el que hi ha recollit a la carta hi ha moltes persones que han ajudat. Aquest projecte, el Joan us ha explicat com va començar per part del museu, jo us explico com va començar per part nostra. Nosaltres havíem fet un mapa que era un mapa del patrimoni, el vam fer el 2014, no? Era un mapa del patrimoni de la ciutat, quan Barcelona mai ha tingut un bon mapa de patrimoni, no? I en aquell moment vam agafar el cadastre, vam agafar el català del patrimoni, vam fer com un aplicatiu web, no? I això ens va portar a conèixer el Joan, ens vam conèixer arran d'aquest projecte, amb el que ens vam barallar amb el Joan ens va dir que estàvem fent, que això no hi havia rigor, que això que estàvem fent, aquest buidat de catàleg no era consistent tal com l'estàvem executant, i va dir, no, jo tinc un projecte que vull que sigui rigorós, no? Que vull que també expliqui la història de la ciutat, no? Ell tenia una visió ja treballada, jo crec, des de feia temps, de com havia de ser aquest document, i ens ho va traspassar i va dir, mireu, si vosaltres ho podeu fer, no? Aquest és el projecte que en aquell moment teníem, no? Que encara està publicat, però que sí, té aquestes mancances, no? I per tant van començar el projecte de la carta, no? I el primer pas, aquí hi ha uns passos endreçats, ja sabeu, les coses, les metodologies s'escriuen, no? Però després s'executen una mica com pots, no? És a dir, que no van passar sempre una darrere l'altra, no? On el primer pas era documentar, intentar entendre quines fonts disposàvem de certa qualitat, a més, amb un cert repte de temps, no? Perquè això, a més, tenia el compromís de ser executat en un termini. Per tant, dèiem, no, fonts que ja existeixin digitalitzades, que les tinguem a l'abast, no? Per veure quantes etapes, no? Podem construir de la història de la ciutat. La definició d'etapes és un moment metodològic clau on l'etapa es defineix segons el moment històric i segons la documentació cartogràfica que tenim, no? Perquè a vegades hi ha
Documents cartogràfics, per començar, que junten un ventall d'uns quants anys, no? No són un document d'una, no? D'una data exacta, no? I, per tant, definir l'etapa era un dels compromisos inicials i que encara hi som en això, les etapes. Ja veureu, després l'Oriol ho explicarà millor, però el definir etapes és algo que encara està viu, no? Per després passar a digitalitzar, no? Aquests documents, validar, representar i publicar. Us ho explico una miqueta, quan parlem de de documentar, ens referim a això, no? Intentar trobar quina és la cartografia digital que teníem en aquest moment. Quan parlem de cartografia digital vol dir aquella que l'Ajuntament conserva dels primers backups, còpies de seguretat del plànol de la ciutat, no? Del 92, no? El primer plànol digital que vam tenir, no? Amb els Jocs Olímpics, aquell plànol també ens interessava, per tant, plànols digitals, no? Cartografia que li diem analògica, no? Que no són aquests vectors, sinó que serien els plànols des d'un, no? Un Martorell que ens anéssim al de Cerdà o qualsevol cosa, no? Ortofotos, que tenim ortofotos de principis de segle fantàstiques, i després diem documents. Documents ja, per dir, cajón desastre, no? On tenim vistes que no són cartografies, però t'ajuden a veure on s'ubica una peça de la ciutat respecte a un altre conjunt de peces, no? Tenim cartes portolanes, que no és la cartografia a la que estem avasats, no? Que més o menys és planimètrica bé. Tenim textos que citen elements, no? I que aquests s'han utilitzat, no? Per ubicar aquests elements. Per tant, estem parlant de cartografies d'aquest tipus, en molts casos, no? Que fetes per historiador, no? Que per tant, aquí segurament qui estigui més avançat a la cartografia dirà, bueno, quina projecció és aquesta, no? És el 43, 26, 38, 57, és un 25, 8, 31, és a dir, això segurament estava calcat sobre un altre plànol, no? No tothom, no? Hi ha historiadors que tenen molt de rigor cartogràfic i hi ha altres que utilitzen bases que no, que belluguen més, no? Per tant, totes aquestes informacions s'utilitzaven, no? I a partir d'aquí, no? I això és una feina que és possible perquè tenim molts arxius a la ciutat i tenim l'Institut Cartogràfic de Catalunya, que ells ja havien realitzat la tasca de digitalització. Per tant, arribem nosaltres i ja ens trobem documents digitalitzats, documents públics, vull dir que en aquest temps rècord que s'havia fet el projecte, tot això ja ho teníem a l'abast i ja està davant nostre per ser utilitzat, no? Que sempre diem que la carta va aparèixer en un moment molt fèrtil, no? Perquè teníem tots aquests arxius ja havien fet molta feina des de feia temps, el museu ja tenia aquest rum-rum que ells volien fer una eina que tingués una cartografia i tot això, i a nivell cartogràfic, les eines que disposaven en aquest moment, malgrat nosaltres ser un estudi molt petit, treballant amb eines obertes i treballant amb unes eines que disposaven en aquell moment, era viable. 5 anys abans no hauria estat viable aquest projecte, no? Per tant, jo crec que el projecte surt en un moment clau. Aquestes són les ortofotos, no? I aquest és, per exemple, un dels plànols del backup, no? De l'IMI, del Barcelona 92, no? La primera còpia de seguretat del plànol digital de la ciutat, no? I com no, la carta arqueològica, no? De la que també recuperem, no? Alguna de les peces, no? Les muralles, i recuperem molts elements. Per tant, a la casa hi havia altres documents amb els quals ja ens estàvem connectant. Aquest és el moment fèrtil, no? I per tant, tota aquesta informació que ens arriba de cop, en un mes ja ho teníem tot empaquetat, per després començar a definir etapes i dir, bueno, on posarem els moments de talls, on agafarem aquest compromís, sapiguem que les cartografies moltes vegades tenen datacions borroses, no? Ambigües, que sabem que són de finals o molts plànols d'historiador, no? Parlen de finals, de principi, com ho farem això per tenir aquest compromís, no? Doncs, bueno, a partir d'aquí les etapes es defineixen i encara es discuteixen, és a dir, vam arrencar amb 24 o 25 etapes, ara hi ha 29, no? Perquè ha dit, home, aquí hi ha una etapa nova que s'ha d'incorporar, algunes s'han corregit més a l'esquerra, més a la dreta, en la línia temporal, no? I per tant, aquesta és la fase difícil. I després ve el reprojectat, que és aquests plànols, tal com ens arriben, com els heu vist, doncs no, alguns sí que venien amb un sistema de coordenades, per dir-ho, uns altres venien sense, i s'ha de fer una feina, un per un d'aquests documents, per reprojectar-lo, no? Per ubicar-lo en el mapa, i a més, fer una feina que és una mica compromesa, no? No és la reprojecció on des d'una part arxivística, cartogràfica, buscaríem quina era la projecció original d'aquell document i aleshores intentar restituir-lo sobre el plànol de la ciutat, sinó assumir que el document té errors, va, intentar corregir aquests errors per inferir les posicions reals dels edificis del moment,
no? Molts d'aquests documents, si els reprojectéssim correctament, els edificis veuríem que tot està més o menys distorsionat, no? Per tant, aquest procés és bastant compromès, perquè entenem que aquí hi havia una dificultat de justificar per què distorsionàvem la cartografia que ens venia. Agafem el cadastre, del cadastre prenem els edificis aquells més antics, identifiquem tots, el posem de base de la ciutat, sabien que hi ha cantonades en aquesta ciutat que romanen des de fa segles, no? I que algunes cantonades o algun creuament de vies encara ens serveix per posar un punt en el mapa i ajudar a distorsionar, no? I a georreferenciar aquestes cartografies. També agafem els elements de patrimoni, no? Que amb la seva datació més perfecta ens ajuden a saber, no? Que teníem un edifici del 1400, del 1700, del 1800, no? I que, per tant, ens aniran acompanyant, no? I ens seran els punts de georreferenciació més exacte, no? I aleshores el que fem és, doncs, aquí tenim un exemple, no? Agafem el plànol i el georreferenciem. Són petits moviments, aquí es veu, no? A vegades semblen petits, però quan te'n vas a les vores vol dir que el plànol s'havia transformat molt, no? Havia pres unes distorsions bastant, bastant fortes. I això ho fem assumint que molts d'aquests plànols no tenen projeccions cartogràfiques correctes, no? Que ho han intentat, no? Alguns més o menys, no? Però que havíem d'assumir que havíem de no fer reprojeccions de tres punts, sinó amb tots els punts possibles, no? I el thin plate spline, no? Que és d'alguna manera el mètode de georreferenciació utilitzat. I a partir d'aquí fem el redibuixat, que és un dels compromisos de la carta. Tornar a redibuixar-ho tot per validar parcel·la per parcel·la i bloc per bloc allò que estem fent, perquè la cartografia antiga només ens fa de suport, no? I després nosaltres, aquí és quan el comitè científic era molt important, perquè és el comitè que ens diu, bueno, això està dibuixat, però no era així, no? O aquesta cartografia hi ha coses d'una manera, però ben bé no era, per tant, redibuixem. Per donar un estil gràfic no? de conjunt a tota a la peça, però també per fer aquesta correcció que es torna més farragosa. Fins ara eren processos, per dir-ho, molt més mecànics, aquest és el procés que es dilata, no? El procés que de sobte, va, ja tenim l'any tal, ara anem a mirar-lo i trobem, no? I amb qui consultem i amb qui validem, no? Si ens hem de fiar o no ens hem de fiar, no? D'aquests plànols, poso exemples molt concrets, però el Martorell, que quants anys té d'execució? Uns més de 10 anys, no? Sí. Per tant, nosaltres pintem una època, però el Martorell són 10 anys de plànol, no? I nosaltres tenim el compromís d'uniformitzar, no? En una única foto, no? Doncs coses d'aquestes obliguen a uns certs compromisos, no? I diem vectoritzat, redibuixat, digitalització, no? Aquest és el procés. Nosaltres tenim una taxonomia, una topologia de capes que per endreçar i estructurar allò que redibuixem. Després allò que es veu en pantalla és molt més senzill, té una estructura de 3-4 elements, però darrere nostra, no sé si es veu molt en pantalla, aquí era el llistat de capes perquè veiéssiu tot el que nosaltres tenim classificat per sempre poder anar filtrant, anar traient, anar, no? I tenim una categorització molt més profunda dels elements d'allò que es veu finalment en el visor, no? Que això ens permet, després en les actualitzacions, sempre mantindre com el fil, no? I fer un seguiment d'allò que s'està executant. Per tant, tenim aquest parcel·lari original de la ciutat sobre el que nosaltres anem dibuixant, anem resseguint, eliminem, i a vegades hem de fer dibuixos més intensius, no? Mira, aquí està l'estructura de les capes. Aquí s'han incrementat, aquest pantallazo és ja antic, jo crec, no? I aquesta és la fase de dibuix, no? Podeu veure, per exemple, el Martorell de fondo, no? Com estem, no? Com coincideix prou bé amb el parcel·lari, i això, bueno, això té un motiu darrere, però com coincideix i com nosaltres anem resseguint a partir del parcel·lari amb certa exactitud, no? Allò que diu el Martorell. No tots els plànols els podíem fer amb aquesta qualitat, no? Uns altres són més borrosos, que diríem, no? O hi ha menys precisió, no? Bé, això és el que anem fent. I veieu que també tenim totes aquestes parcel·les dibuixades una per una, no? Que són aquelles que històricament, en aquest cas, sabíem que en el 1932 ja existien a la ciutat perquè tenim la datació, i després unes altres que han desaparegut però que nosaltres dibuixem i que després tot això s'acaba convertint en un polígon únic. Quan la carta està publicada no veieu les parcel·les una per una, veieu la mansana, no? O veieu la mansana mig trencada, no? Per dir, però perquè tot això es conserva en el dibuix i després es simplifica per la seva publicació. Vull dir que sempre hi ha més darrere d'allò que es veu, no? Seria una miqueta aquest procediment, no? I després ve aquest procés de validació, no? Que es fa la cartografia, no? I sempre diem que hi ha un procés estructurat i un no estructurat. El procés estructurat és aquell que establim d'una manera consensuada, no? I que el museu
posa el comitè i les cartografies es revisen, i després diem el no estructurat, que és que la gent veu la carta, també hi ha un correu, no?, i et diu aquí una cosa que falla, o tu un dia revisant dius, ostres, aquí vam fer, ens vam deixar unes línies, perquè moltes ens vam deixar al principi que hem anat afegint, no?, doncs el procés de revisió, no?, que té aquestes dues velocitats, no?, i després ve la representació, que era consensar una manera de pintar que fos única, o no, que fos transversal en les diferents èpoques, amb aquest compromís que deia el Joan de poder utilitzar aquestes cartografies com a suport de les explicacions del museu, no? I que, per tant, volíem que fossin contínues, no? Que tinguéssim la, no? totes aquestes èpoques amb el mateix criteri, malgrat que senzill, però el mateix criteri per poder veure el creixement, no? I com la història es reflexa en la forma de la ciutat, no? Bé, aquesta és la imatge que té actualment la cartografia, no? Veieu que no apareixen les delimitacions, per exemple, parcel·làries, apareixen l'edificat, no? Hi ha èpoques que hem pogut dibuixar els patis, no? I els hem representat amb un grafisme diferent. D'altres èpoques no tenim la informació del pati, no? Decidir si havíem d'afegir aquest detall o no, no? O si havíem de ser uniformes, doncs era una discussió, no? Una discussió, al final em diu, home, dibuixar la ciutat actual sense patis no té sentit perquè tenim tan abast la informació que no tindria sentit no fer-ho, no? I, per tant, anem combinant un grafisme que té una exactitud amb un altre que és més inexacte, com el dels camins, no? Que són eixos, amb un gruix, no? On li anem donant gruix segons la rellevància de l'eix, no? I això també eren discussions d'aquestes, de si realment els eixos tenien la rellevància que en els plànols originals es mostraven, no? Sempre ha sigut una discussió de fons, no? Bé, aquestes imatges que esteu veient, aquí potser amb la llum del projecte no es veu tan bé, però aquestes dues són les originals, les de la primera carta, i aquesta ja és la de la segona carta, d'aquest 2.0. Va haver-hi un moment on la carta internament la vam remodelar una miqueta per dins. Per fora només es va veure la part aquesta d'una tonalitat de grisos, on havia perdut uns colors ocre i tot era més de, no sé com dir-ho, eren uns grisos més neutres, no? Però per dins va tenir molta remodelació, no? També es van fent pòsters i es va fer una sèrie de materials. La representació online ens donava un avantatge sobre el paper que considerava molt important, i és que ens deixava fer zoom, però també ens permetia que cada època tingués un zoom diferent. ¿Vale? És a dir, èpoques, per exemple, en l'actualitat tenim un coneixement molt profund de les coses, o aparentment molt precís, per tant, deixem que l'usuari s'aproximi molt, no? S'aproximi i faci zoom fins molt a prop del plànol. Altres èpoques, que no tenim cartografia tan bona i no ens atrevim a mostrar aquesta precisió, no deixem que l'usuari s'apropi al mateix nivell. Això veureu quan navegueu, que quan canvies d'època a vegades t'expulsa, per dir, a un zoom més llunyà, perquè en aquella època no tenim aquesta precisió. I també definim un marc, un àmbit de seguretat documental, no? Sabem que cada cartografia no parlen sempre del mateix territori, no? A vegades Barcelona apareix sola en un gran territori i a vegades el plànol, la cartografia original ja és molt petitona, no? Per tant, definim uns marcs que també veureu que es van fent més grans o més petits i que, per tant, en la navegació a vegades en sabem més o menys territori, depenent de la informació que disposem i de la capacitat de validar-la, no? Això és la representació i després la publicació és el desenvolupament de l'eina. Aquí vam haver de tocar tots els pals, no? D'alguna manera, des de fer la primera documentació a fer el dibuixat, aquestes validacions, no? Tot plegat, no? Fins a arribar a desenvolupar l'eina que havia aquest visor online. I el visor el vam fer, encara aguanta l'estructura inicial, això jo crec que per tant vol dir que més o menys vam decidir bé, perquè les tecnologies varien molt i fa molta por que una cosa de fa 7 anys avui estigui totalment obsoleta, no? I vam utilitzar eines de codi obert perquè enteníem que al museu no li podíem posar com la lacra de fer un manteniment de llicències, no? Any rere any, perquè si hi havia pressupost havia de ser per fer el manteniment de continguts i no per pagar llicències de software, per tant ho vam fer amb OpenLayer, bueno, un visor cartogràfic que funciona prou bé,
I el backend, la part que, del servidor, allò que d'alguna manera t'envia al teu ordinador les tesseles i t'envia la informació cartogràfica, això va canviar bastant. Al principi ho fèiem amb un servidor que, malgrat ser molt senzill, no es podia ubicar dintre de la infraestructura de l'Ajuntament. És una màquina amb una configuració molt específica, amb unes tecnologies que en aquell moment eren les més àgils, jo crec, que hi havien, i les més senzilles, però que en aquest impàs de temps han aparegut encara tecnologies més senzilles i ara fan que hem simplificat molt el maquinari que requereix això, la màquina amb la que això tira, i fa que la podem allotjar dintre de l'Ajuntament. I això ens dona una tranquil·litat enorme, perquè teníem molta por de que tot allò que siguin pressupostos extres de manteniments de maquinaris al llarg del temps puguin caure, no? I ens interessa que el document aguanti de manera sòlida al llarg del temps i que la infraestructura tecnològica no consumeixi recursos, no? Que jo crec que aquí estem prou bé. Això era l'estructura inicial, el primer esbós que es va fer de la carta, i continua mantenint més o menys el mateix aspecte. Quatre cosetes s'han canviat, que ve a ser això d'aquí. I aquesta és la visió que, bueno, la imatge que presenta avui en dia. No sé, jo crec que, si et sembla, entro i tu ensenyes els canvis. Sí, o... bueno, podem seguir amb el PDF. Ah, els has posat aquí, sí, vale, perdona. Sí. Farem una segona part de l'explicació amb les últimes actualitzacions, les últimes millores que vam fer aquests darrers dos anys. La principal millora... Perdó. És principalment l'augment de plànols. Hem ficat 4 o 5 plànols més. De fet, amb el Ramon sempre anem parlant, no?, que el límit aquest de 50 anys és un límit que està molt bé i que ens agradaria potser arribar a tenir, sempre que es pogués, doncs, una cronologia de salts de 50 anys, perquè hem trobat que realment en aquests 50 anys la ciutat va canviant i sempre, doncs, hi ha aquestes cosetes que es poden afegir i pots veure aquesta evolució. Llavors, l'últim plànol que hem afegit és el de 1823, però hem afegit 1550, 1450, 1350, hem afegit aquests plànols intermitjos que ens ajudaven a explicar, doncs, no sé, l'evolució de les muralles, l'evolució del Palau Reial, etcètera, etcètera. En el plànol del 1823... Clar, era també un deute que teníem davant de tots els historiadors de Barcelona, perquè teníem un plànol molt interessant, que era el de Bernivelé, que no el teníem directament incorporat a la carta. Llavors vam voler fer una època, un plànol tan específic, que no són 50 anys al salt, però és una miqueta menys, però ens permetia poder plasmar directament la part del de Bernivelé, l'anterior, que seria aquesta d'aquí, en la carta històrica. Com bé sabreu, clar, el de Bernivelé no ocupa ni tot el pla de Barcelona ni tampoc explica l'interior de les muralles. Llavors, la tasca d'haver de fer un plànol de 1823, sempre amb aquest compromís d'intentar arribar de riu a riu, tot i que a vegades és impossible i l'escorcem a l'espai entre muralles, però sempre que podem intentem, pues, eixamplar-ho, perquè sempre creiem que el territori de Barcelona, pues, tot i que després hi ha molts municipis, però sí que el riu Llobregat i el riu Besòs són el marc geogràfic, Collserola i el mar, no? Al final seria aquest. Llavors, clar, hem hagut d'utilitzar altres cartografies per complementar els espais de Bernivelé en els que no hi ha informació, com l'interior de les muralles, com la part de fora. Per exemple, un altre pla, clar, molt deformat, evidentment molt estirat, que no té ni molt menys la qualitat del Bernivelé. Ara podem fer un petit zoom, però que es pot veure, no? Aquí en aquest zoom podreu veure que tenim dibuixades moltes més coses de les que realment estan apareixent a dia d'avui a la carta històrica. Com, per exemple, tot el tema del rec, els canals que hi ha des del rec Comtal cap al mar. És interessantíssim com el territori s'estructura a través d'aquests canals i que, bueno, en unes futures incorporacions a la carta, realment el que volem també és poder incorporar
perquè ens dona molta informació, sobretot anant cap a endavant en el temps, pues, com s'acaben establint els diferents, les diferents construccions del Pla de Barcelona, sobretot del rec comtal cap a baix, no? cap al mar. Si passa, bueno, aquí es veu com no s'arriba a tot arreu, llavors farem un procés també de depuració de què passa més enllà del Le Vernivelé, perquè ens interessa sempre donar aquest relat al màxim de coherent possible, sobretot per any, no? per plànol. Ens interessa aquest relat global, des del primer plànol que tenim fins a l'últim, hi hagi aquesta coherència gràfica, però també que hi hagi una coherència al màxim possible a dintre de cada plànol. Altres incorporacions, jo crec que molt destacades d'aquests darrers anys, és sobretot la feina del Ramon, d'aquí, dels científics de la casa, del Palau Reial Major, no? Tota la zona on estem, que hi ha hagut una investigació tremenda, jo realment és increïble la feina que heu fet, i que al final nosaltres hem aconseguit poder-la plasmar en aquestes petites zones que es veuen. Això són uns exemples de 3 anys que s'han treballat, i el 2010, que seria pues, una simulació de com seria l'actualitat, però ja es va veient com tant la catedral com el Palau Reial es va transformant i va evolucionant, tot gràcies a aquestes investigacions de la casa. I com això, doncs, tindríem moltes més. Tindríem també una actualització molt important de la zona de les drassanes, la zona de les muralles, tot el que és les muralles s'ha anat intentant ajustar al màxim a la realitat, amb la informació de l'Albert Cubeles, del Miquel Soberón, tota la zona de la Tasca, per exemple, tot el que és el front marítim, doncs, també s'ha anat ajustant, sobretot en l'època medieval, i que bé, creiem que són unes aportacions molt interessants, tot i que al final, clar, quan ho veus tot en conjunt, és com que desapareix, no? No te n'adones de les coses bones que s'han fet, només te n'adones dels errors i d'aquestes coses que s'han de corregir, no? Però realment sí que hi ha un grau de dibuix, de traçat molt més intens en aquests espais on s'ha pogut treballar molt més, i es veu molt clarament en el mapa, no? Es veu que en aquesta zona hi ha un grau de definició molt més gran que en les altres. I això és normal perquè, clar, no podem tenir aquest grau de definició de tot el casc històric, de tota la zona de dintre de muralles. Però bé, la voluntat hi ha que això es vagi ampliant. Endavant. Bé, bueno, aquesta seria una imatge de la carta. També hem corregit línies de metro, hem corregit també ajustos de tramvia, hem corregit moltes capes vectorials que té la carta, que també pues, bueno, sempre hi havia algun error, algun desajust, i que estem bueno, amb molta voluntat també de seguir corregint. Una altra de les incorporacions que creiem que també és clau és per nosaltres, en la darrera intervenció que vam tenir aquí fa potser 3 o 4 anys, ja ho comentàvem que es necessitava, era un apartat de bibliografia. Una bibliografia per anys que vagi recolzant tota aquesta feina de síntesi que hem anat plasmant a dintre de cadascun dels plànols. És complicat fer una bibliografia per anys, perquè al final molts dels llibres es van repetint, evidentment, perquè agafen èpoques o intervals de temps molt més grans. Però tot i així, jo creiem que és una base molt interessant per poder donar aquesta primera aproximació a aquestes èpoques. I aquesta és una bibliografia que la voluntat és que vagi creixent, com també va creixent o va millorant el grau de definició dels plànols. A part, també tenim la part de descàrregues, que ja ho ha comentat el Pablo, que és també un deute que teníem en les primeres fases, que molts usuaris volien utilitzar i volien aprofitar aquesta informació per les seves pròpies investigacions o la seva pròpia divulgació, i que no ho podien fer. Llavors, amb aquesta descàrrega, tothom pot tenir un material de màxima resolució per poder seguir investigant i generar més coneixement, que és l'objectiu de la carta. Ens agradaria fer una petita recapitulació d'uns certs punts d'aquest
periple, d'aquest viatge que hem fet de tots aquests darrers 6 anys i que ens sembla interessant poder-ho transmetre a vosaltres avui. El primer de tot, per punts, és que és molt lloable i s'ha de destacar la labor del MUBA, sobretot també la constància, la perseverància en què cada any puguem tenir aquesta petita actualització. Sens falta, jo crec que no hem faltat cap any, sempre hem pogut actualitzar, sigui una miqueta per aquí, una miqueta per allà, cada any hi ha una nova versió, alguna petita actualització de la carta, i això realment és molt destacable, perquè vol dir que hi ha una implicació total en el projecte, i nosaltres ho agraïm. I realment, bé, és... Sí, la carta s'està utilitzant en les exposicions del museu, no? I, no? O sigui que ja forma part, no?, de tot el flux, i jo crec que aquest era objectiu assolit, no? O sigui, això és el que es volia, que, no?, que el museu tingués una eina i la té i la utilitza, i jo crec que això és un dels punts claus. Sí. La segona, ja ho ha dit el Pablo abans, remarcar la importància del comitè científic. Com més gran sigui aquest comitè, com més involucrat estigui, millor serà la carta. I aquí pues, hem d'agrair-vos a vosaltres, però també pues, a molts dels que esteu aquí presents, de l'ajuda que ens heu pogut brindar en moltes fases de l'obra, i que volem seguir tenint i coneixent més professionals, més investigadors que ens ajudin a fer una carta millor. Després del tema de la singularitat del projecte, nosaltres creiem que és un projecte únic. És un projecte perquè realment tot el que m'ha explicat no el coneixíem en cap altra banda del món. Sí que hi havia algun exemple per als Estats Units, per Nova York, que vam veure, però realment no coneixem cap altra ciutat del món que tingui aquest macroprojecte de digitalització, de representació de la seva cartografia històrica en tantes etapes, tan ben fet. Tenim algun exemple, a Amsterdam teníem, però realment ens sembla molt destacable. A més, també perquè és una visió global de la ciutat, però també molt particular, no? Tenim aquests elements puntuals molt ben detallats, però a més també aquesta visió transversal de tots els plànols que permet realitzar un relat de ciutat, que és el que tant el Joan com tota la gent del museu és el que estan interessats, no? Poder explicar tot aquest relat de l'evolució de la ciutat. També hi ha un compromís de divulgació molt interessant per part del museu. De divulgació, vull dir, d'intentar donar les eines perquè altres professionals de l'educació puguin utilitzar aquesta eina, que és la carta, per poder explicar la història de la ciutat a altra gent, a altres estudiants, a altres alumnes. Tenim una superposició del plànol existent, del plànol actual, amb cadascun dels plànols originals. Tenim una eina que et permet dibuixar i poder fer croquis en real time, o sigui, en el mateix moment, per poder acabar d'aclarir certes informacions. O sigui, hi ha aquests petits detalls que no són menyspreables, que fan que sigui una eina molt útil per gent de la universitat. Jo a mi mateix, jo l'explico als meus alumnes directament a la web, com em consta amb molts altres professionals també de l'educació que intenten explicar la ciutat de Barcelona a través de la carta. I jo crec que aquest enfoc no s'ha de perdre i realment s'ha de poder destacar també. Aquesta visió sincrònica i diacrònica de la ciutat, aquesta visió de l'espai petit, unitari, d'una època, però també la visió global de tots els anys, jo crec que també la fa única la carta, que tenir representat de la mateixa manera totes aquestes etapes és molt interessant. Realment, jo considero que hi ha tres fases a l'hora de fer els dibuixos, les representacions de la carta, dels diferents plànols. La primera fase és quan no tenim ni tan sols cap tipus de cartografia.
que són la primera, l'època pues, romana, pues, fins a l'època medieval, on realment els dibuixos es basen en evidències arqueològiques, evidències d'estudis o d'historiadors que han intentat plasmar com era l'evolució de la ciutat sense cap tipus d'evidència física. La segona és una evidència cartogràfica, potser una miqueta més rudimentària al principi, cada vegada una miqueta millor, que sí que ens ha permès estirar aquests plànols i referenciar-los i poder dibuixar sobre, sempre amb aquesta mirada crítica, com deia el Pablo, de poder veure si aquests dibuixos estaven ben representats o si realment s'havia de corregir alguna història. No? I finalment, l'última etapa, que és l'etapa més recent, on tenim uns plànols que estan corroborats per cadastre, estan corroborats per una planimetria molt més rigorosa. Llavors, jo crec que és de destacar que aquestes tres fases, aquestes tres etapes en la sistematització de la informació dels fons documentals acabin donant uns plànols molt coherents i molt, molt continus. Jo crec que és bastant... Bueno, crec que és bastant únic i crec que està molt bé. No? Finalment, l'admissió d'errors a corregir. Creiem que és molt important dir-ho. Aquesta carta històrica que us presentem i que estem tan orgullosos té molts errors, perquè és l'única manera d'avançar. És de tirar-te a la piscina, de dibuixar unes línies encara que creguis que no les tens totes, per poder donar aquesta visió unitària. I això comporta pues, petits sonrojos, no? Que a vegades quan et diuen, ostres, aquesta línia està mal col·locada aquí, pues, ràpidament vas a corregir-la. No? Però realment és que és el sistema, és la manera de procedir, la manera d'encarar el projecte que ha d'assumir que és un relat que és viu, que es va actualitzant i es va millorant any rere any i que les noves informacions o els nous contactes amb experts fa que ens adonem que hi ha petites coses a corregir i que els assumim com part ja de la dinàmica d'aquest procés que bueno, portem tants anys aquí que espero que segueixi endavant i que puguem corregir molts errors més. Aquest és una imatge del Google Analytics, que això el Pablo suposo que us ho explicarà millor. No, això era per reprendre el que deia el Ramon, aquesta idea que la carta, no, ara que hi han passat, has dit abans 6 anys, han passat 7, quasi 8, de fet, no? Però, doncs sí, tenim, és un ritme de visites suau, per lo que és un, vull dir, tenim unes 100 visites diàries, està bé, podria ser més, eh? Però el que sí que tenim, i és una cosa que ens agrada molt, és que hi ha una permanència d'una hora, vol dir que l'usuari que entra, la mitjana de temps queda una hora. I és el que deia el Ramon, no? Que això els havia destrotat les estadístiques del museu, no? I que nosaltres justament vam posar doble seguiment, dues eines de seguiment d'accessos web per validar que era veritat aquest número i no teníem error. Tenim altres productes web que quan t'aixequen un minut ja estàs content, no? T'aixequen dos minuts de permanència i ja, bueno, ja fas festa. Per tant, aquí una hora sempre ens havia semblat absurd i això mai hem sigut conscients del valor que té. És a dir, això des del primer dia vam començar amb 20 minuts, jo crec, però ja de seguida vam estar amb aquesta quasi hora. I vol dir que això està fent un servei, no? Que està fent un servei i que és molt important. I aquí és quan nosaltres pensem, bueno, tasques pendents, no? Tot allò que, i, no? Que em semblava que era bon moment avui per compartir, no? Aquelles coses que creiem que la carta, no? No sé si més en un futur proper o més llunyà, doncs haurà d'encarar, no? Que és aquesta idea de, per exemple, l'haurem de fer amigable amb dispositius mòbils, perquè avui en dia el 50% de visites a una web municipal ve per dispositius mòbils i la carta no està gens adaptada. Està feta el 2014-2015 i en aquell moment ficar una cartografia en un mòbil no tocava, no? Per començar no hi havia ni tarifa de dades assequible en un mòbil, per tant ningú volia mirar una cartografia amb el mòbil, no? Que ens pujava molt la factura. Per tant, ara, no? Ja és normal mirar cartografia en el mòbil i és el canal principal d'accés per l'Ajuntament, no? En aquesta idea, que és el que aquests són els detalls de visitants per desktop, no? Per escriptori i per mòbil. Clar, hem anat afegint informació aquests 4 anys, però després aquestes 4 èpoques, però també cada cop que s'accedeix a una petita època et surten capes complementàries. Aquí s'ha fet un esforç molt per mirar
que aquestes siguin el més consistent al llarg dels anys, no? Doncs abans deia l'Oriol al metro, no? Hem ficat al metro i hem mirat de posar les diferents línies de metro en els diferents anys, no només un any, no? I més o menys s'ha anat mirant, hi haurà errors, ja ho dic, però hi ha hagut una tensió allà, no? I això fa que s'ha multiplicat, no? I que ara la navegació, el cos ja ens demana, ostres, jo voldria mirar doncs, els edificis singulars de manera transversal, no? I no ho puc fer, no? És a dir, hi ha més dada d'aquella que podem navegar de manera còmoda, i això ens fa una reflexió de dir, bueno, entre el tema del mòbil i aquest tema de la quantitat d'informació hauré d'incrementar. De fet, ara tenim tantes èpoques que ja els anys d'entre de poc s'aniran trepitjant entre ells, no? I haurem de pensar com, no? Això al principi no ens preocupava, no? Però ara ens preocuparà. I també pensem ser més oberts, no? Ja vam fer una fase que vam dir, ostres, fem aquests pòsters i que la gent se'ls pugui descarregar, perquè és veritat, veiem que l'usuari principal eren persones sense coneixement d'eines GIS, per tant, si els donàvem el pòster ja pintat i ben dibuixat a bona resolució, ja era el més immediatament, era el millor que podíem fer, però ara pensem, bueno, ja ho hem fet amb gent que ens ho ha demanat per mail, no? De, ostres, teniu aquest any, aquesta època, la donem, però és veritat que potser en un futur doncs directament ho haurem de penjar al vectorial i que ja directament que no hagin ni de fer ni d'utilitzar el correu electrònic per demanar-ho, no? És aquesta part que ensenyava l'Oriol, no? On aquestes imatges ara ja tenen una certa qualitat en la descàrrega, no? I entenem que sí, que les coses que més disfrutem de la carta és el comitè científic, no? És quan tenim comitè, quan hi ha experts, quan no estem sols dibuixant, sinó quan dibuixem amb l'ajuda dels altres, i per tant aquest és el moment que ens passarà, perquè veurem que la carta, i ara també ho ensenyaré, hi ha èpoques que encara estan per definir millor, i hi havíem posat eines aquí, no? Que amb el botó dret la gent podia enviar un missatge, però justament és una eina que no s'utilitza molt, no? Si feu botó dret, escrius aquí un missatge i rebem la coordenada, l'època, com l'usuari estava veient el mapa en aquell moment, i aleshores és quan diu, aquí falta un no sé què, i això ho rebem, no? Però no, la veritat, tal com està, no s'utilitza gaire, no? I després les aliances, no? Entenem que les aliances poden ser amb altres centres, no? Per entendre altres metodologies, no? Sabem que quan diu l'Oriol que és excepcional és perquè aquesta feina, no? De dir, ostres, volem inferir les posicions dels edificis en un mapa catastral, amb aquesta hibridació de documents, no és massa habitual, i nosaltres a vegades anem documentant i buscant qui més està fent per compartir, no? I per veure com ho fan, i aquí és quan diem més aliances, no? I després en la part tècnica també, perquè tot el que són desenvolupaments tecnològics, si som més treballant en la mateixa direcció, anem més ràpid, no? I també connectar-se amb les fonts originals i amb els continguts dels arxius municipals. Això el 2014, quan es va fer, l'ICC era pioner en tenir una cartoteca tota pública. L'arxiu de Barcelona també tenia molta documentació. Ara hi ha més arxius, hi ha moltes més coses digitalitzades i publicades. I a vegades pensem, ostres, la carta estaria molt bé com una eina que et permet consultar, passar cap als altres arxius i no que fos un sumidero, no? Per dir, un sumidero d'informació, un lloc on va parar la informació però no retornem tràfic als altres, no? Sinó un lloc on donar pas també és una porta d'accés a altres llocs dels arxius dels quals es veu, no? I sobretot millorar la història recent. És potser una tasca pendent. Jo crec que és a partir de l'any 56, justament, paradoxalment, quan la història és més contemporània, que comencem a perdre bastanta qualitat en alguns moments, no? Fins que no ens torna a arribar la cartografia digital del 56 fins al 92. Tenim un moment que és el 56, el 76, i allà hi ha uns desbarajustes, no? Per dir, perquè tenim un buit. Hi ha uns materials a l'àrea metropolitana que estan bé, que s'haurien de digitalitzar, i s'ha de fer molta cosa per ortofoto i no és tan agradable, no? I bueno, són paradoxes, no? I la història recent ens costa a vegades més que... També perquè és molt més extens, no? Imagineu-vos, la metres quadrats a revisar es fa molt més difícil. I després, fer una reflexió sobre què vol dir quan dibuixarem la propera Barcelona, que és un dubte que penso, ens esperarem 50 anys, ens esperarem 20, no? S'ha dit, no? 50 ho enteníem que era un període bo, no? Però pensem, ara ho vam parar el 2010 i pensem quan ha de ser la propera línia, no? I quan hi haurà propera línia, perquè en el sentit, quan hi haurà un canvi real, probablement la ciutat de Barcelona no tingui grans transformacions morfològiques en els propers anys.
les tindrà a nivell urbà i segurament la història deixarà petjada en la ciutat, però no en la construcció dels edificis, sinó potser en els espais públics. Potser serà amb uns altres elements que la carta no havia registrat, no? Potser el verd l'haurem de posar en relleu, per dir, perquè sabem que és una capa que apareixerà amb molta força i, per tant, això ens farà revisar capes del passat i començar a plantejar-nos com són els espais verds, no? O quina és la relació amb el verd en altres moments anteriors, si volem parlar d'això en el present. Per tant, haurem de pensar, no tenim pressa, no? De què passarà, que faig l'exemple, no? Tot això, hi haurà superilles, hi haurà coses en aquesta ciutat, però no canviarà aquest plan, no? I això vol dir que potser és que s'ha d'incorporar alguna cosa més, no? I aquesta idea que avui en dia Barcelona, i és una de les coses que quan dibuixàvem ens feia més greu, és un continu urbà, no? Amb tot de municipis que l'envolten, i quan havíem de posar la línia administrativa de Barcelona i deixar de dibuixar, feia greu, perquè clar, Barcelona va més enllà de la vora administrativa, i però això vol dir que és un projecte que té una escala metropolitana i que potser en un moment ho haurem d'assumir, no? Són aquestes línies que ens apareixen, que en el present, mira, però ja sabem que en el passat, el fet de no posar-ho, és obviar unes relacions que existien entre petits municipis, petits nuclis que tenien relacions fortes i que, bueno, obviem, ho aïllem, no ho ensenyem i tindria un interès, no? I després, aquí per últim, incorporar el patrimoni. Ja es va fer la incorporació d'edificis singulars, però reprenent, no? Aquesta part dels inicis de la carta, no? Aquest interès per tenir també una eina de divulgar patrimoni, pensem, ostres, han passat anys, encara no tenim una eina de patrimoni a la ciutat, no? Un mapa de patrimoni de la ciutat, no? Tindrem la UIA el 2026, no? Tindrem, o sigui, la Unió Internacional d'Arquitectes per aquí al Congrés, i potser la carta, és veritat, és una de les millors eines que podria ficar aquestes capes i ensenyar-nos com va apareixent i desapareixent el patrimoni al llarg dels anys. Aquesta és una miqueta com nosaltres veiem, molt animats perquè veiem que la carta sempre és recolzada i nosaltres més anem més al darrere que no al davant, per dir, que aquest és el que ens agrada, i res, molt contents de poder-ho compartir avui amb vosaltres. Ara Pablo i del que deien ara el Pablo i l'Oriol, podem recollir dues idees bàsiques que són les dues grans línies d'actuació: corregir, perfeccionar i ampliar. Serien les dues idees bàsiques del futur de la carta, de la continuïtat de la carta, no? Entre les plantes ja existents, ells han comentat que hem fet una sèrie de correccions. Una sèrie de correccions que, com sempre, impulsem des del museu, en aquest cas pues, actuant jo com a coordinador, perquè ja soc qui me n'he fet càrrec, però que no són més que intentar actuar com a repositori, com a contenidor de la investigació que es va desenvolupant a la ciutat. Una part l'han feta directament des del museu, com la que jo he fet en el cas que comentava del Palau Reial. Pot passar desapercebuda en principi quan es mira la planta de fa 2 anys i la d'ara, però si es compara sistemàticament, es veurà que han hagut canvis molt sensibles en el dibuix de tot aquell terreny, no? Òbviament jo no he començat de zero, si jo no hagués tingut a Philip Banks treballant durant anys en l'urbanisme de Barcelona, jo no hagués pogut reprendre aquest camí centrant-me en la idea bàsica del conjunt patrimonial i anar veient com això s'anava transformant i com anava canviant el seu context urbà cada segle, sinó inclús cada 50 anys potser, no?
El mateix ha passat en el cas de la façana marítima de Barcelona. Miquel Soberón portava anys amb una gran sensibilitat rastrejant de les troballes arqueològiques i intentant documentar-les en la documentació municipal. Jo portava anys parant atenció a les vistes urbanes, creuant això a les jornades d'història de la cartografia, varen poder presentar els resultats d'informació nova que han permès redibuixar aquelles plantes. Vull dir que, vosaltres veieu la planta del 1500 o del 1400, estaven creades, però ara el dibuix que hi ha no té res a veure amb el que hi havia. S'ha anat perfeccionant. Però una de les grans aportacions que fa aquesta versió 2.0, com també ha destacat l'Oriol, és la nova planta del 1823. Val? Si dos membres del grup d'estudis d'història de la cartografia, la Carme, que la tinc aquí asseguda a la vora, i el Francesc Nadal, que vindrà ara d'aquí un moment, no haguessin passat temps fent recerca als arxius francesos i no haguessin descobert el Lebert Nivelé, ara no tindríem aquesta nova planta, que és cabdal. Cabdal perquè per primera vegada tenim una informació molt precisa sobre el Pla de Barcelona abans de l'Eixample. I, per tant, les transformacions que suposarà l'Eixample les podrem entendre molt millor a partir d'aquesta nova planta. Val? Carme i Francesc van fer el seu estudi en el seu moment quan van presentar la peça. L'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya va posar en marxa també una aplicació que ara continua desenvolupant i ens hem coordinat, com ara us explicarà Carme, perquè aquí només hi ha una part de la informació que ofereix el Lebert Nivelé. Ara s'ha de continuar explotant aquest Lebert Nivelé. Ells ho faran i nosaltres ens aprofitarem en sinergia amb ells d'aquest resultat per traslladar-ho, per posar-ho a la carta. La planta del 1823, per tant, és incipient. Vull dir que anirà incorporant tota una sèrie de coneixements en el futur que seran el resultat, en part, dels esforços que ara la Carme Montaner i la Noelia Ramos de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya us explicaran que s'estan portant a terme, no s'estan duent, ja estan en marxa a l'Institut Cartogràfic i Geològic i que es coordinarà amb nosaltres. No ens hem acabat d'acostumar a la pandèmia. Bé, moltes gràcies, Ramon. Bona tarda a tothom. Nosaltres venim de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i ens han convidat perquè s'ha integrat aquest Lebert Nivelé en la carta històrica de Barcelona. De fet, estem tots més o menys, en Ramon i jo mateixa, i membres d'aquí som membres del grup d'estudis d'història de la cartografia, és a dir, que una mica... jo crec que les relacions personals moltes vegades van bé per aquestes sinergies institucionals. Molt sovint, si el director general d'aquí i el director general d'allà s'han de trobar per un projecte, a vegades costa. Però quan són els tècnics que es reuneixen per fer recerca i després quan acaben se'n van a fer una cervesa, generalment aquestes coses poden prosperar molt més. Jo crec que aquest seria un exemple molt clar. És a dir, un mapa que va trobar en Francesc Nadal i després jo mateixa amb el Xató de Vincennes, el Servici Històric de la Defensa, d'aquesta època de 1823, dels 100.000 fills de Sant Lluís, i que es va presentar en unes jornades d'història de Barcelona que fem amb el grup d'estudis, l'Institut i l'Arxiu Històric, i després el MUB. És a dir, que jo crec que aquí hi ha una vessant personal que és força interessant. Nosaltres som aquí per explicar-vos el que hem fet, el que estem fent i el que ens agradaria fer amb aquest mapa, però primer de tot, sobretot parlant després d'ells, m'agradaria que quedés molt clar que nosaltres és molt diferent el nostre plantejament. És a dir, nosaltres formem part d'un institut cartogràfic, el que fa són mapes i que la seva preocupació és l'actualització de la cartografia i, per tant, no hi ha un projecte definit sobre el que hem de fer amb el mapa francès,
no hi ha, ja m'agradaria, un comitè científic d'experts que ens digui què hem de fer, cap on hem de tirar i cap on hem d'anar, eh? I no hi ha un pressupost clar cada any per dedicar al projecte. L'únic problema, o sort, que té l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya és que va crear en el seu moment una petita, un petit servei molt, molt petit, molt petit, que es diu Cartoteca de Catalunya, però que som allò com una gota malaia, i llavors doncs, anem insistint sempre en què s'han de fer, en què s'han de fer aquestes coses. Llavors, l'oportunitat que ens va brindar el mapa del francès va ser que per primera vegada teníem un mapa antic amb una fiabilitat que permetia tractaments cartogràfics tal com fem amb la cartografia actual. Llavors això ens va obrir sí una via a l'Institut Cartogràfic, que era: podem utilitzar els mapes antics com a font d'informació i de generació de mapes vectorials, sempre que ja tinguem suficient informació, suficient detall i suficient precisió. Llavors, el mapa francès ens va anar molt bé per dir aquest pot ser un model del que podria fer l'Institut Cartogràfic. Nosaltres, jo crec que no som bons difonent i no en sabem, no en sabem de fer aquestes coses, però sí que som bons fent mapes. Llavors, una mica, la idea és aquesta. Hem d'anar cap aquí, és a dir, el mapa antic també és una font d'informació molt bona, i com més precís és el mapa, més camps d'utilitat té. De fet, nosaltres ara som un institut cartogràfic i geològic, i quan ho van veure els geòlegs van quedar molt distrets. És a dir, això ens pot servir molt bé. Ens hem fet molt amigues dels de riscos geològics, per exemple, no? Perquè, i esclar, i ens diuen, i quan tindrem la xarxa hidrogràfica en 3D, en vectorial, no? Per poder fer... Ai, Francesc Nadal, que ens arriba per darrere. Passa. Doncs quan tindrem una mica tota aquesta informació. Ara bé, no hi tenim, és a dir, nosaltres no podem, no hi dediquem recursos ni res. L'únic que sí que hem pogut comptar és amb l'entusiasme dels tècnics. Com que era una novetat, diguem, en els tècnics sí que els hi va agradar, jo crec que els hi va caure molt bé, i doncs això, una mica amb l'entusiasme de la gent i amb que disposem d'un software que ens ha permès d'alguna manera començar a treballar amb això. Per tant, ja us ho dic, anem avançant una mica com podem. No és fàcil, ara veurem una mica doncs, el que estem fent, i s'han hagut de posar al dia els operadors, i bueno, no és una cosa fàcil. L'altre problema que tenim és que us direm les coses tecnològiques que estem fent, però precisament nosaltres som les menys tecnològiques de l'Institut Cartogràfic. Per sort ja hi ha coses publicades, i després si algú vol més detalls del software o del que sigui, ens ho diu i els posarem en contacte amb els operadors, però jo crec que potser som les menys indicades per fer-ho. Bueno, comencem una mica, jo suposo que ja el coneixeu, de fet ara des de la carta històrica no es pot accedir en el mapa, i aquest és una mica l'aspecte que hi ha en la nostra web. Un quatre detalls del mapa que sí que us els volia explicar, no? Que és un aixecament a escala 1000, fet del 1823 al 1827, és a dir, és un mapa abans de la construcció de l'Eixample. És important saber que és un mapa de molt de detall, és un mapa que es basa en una xarxa de triangulació, que també existeix la xarxa de triangulació, i tots els càlculs de la xarxa de triangulació. Com ja s'ha dit, és un mapa on no hi surt, malauradament no hi surt el casc antic, sinó que només és la zona d'exclusió militar, a la qual no hi podien haver, no s'hi podia construir, però que realment ens dona molta informació de com era. Aquest mapa és un mapa que està format amb 54 fulls, val? És important de dir que són les minutes, ara ja no se'n parla de minutes, jo quan vaig entrar al cartogràfic encara se'n parlava, diguem, és el full que fan servir, que dibuixen, que donen la informació, i després s'agafen aquestes minutes, o fins i tot és la que surt de la màquina del restituïdor, i després el que feien és agafar les minutes i es delineava el mapa, i llavors es feia tot el mapa delineat. En aquest cas només tenim les minutes, perquè el mapa, ja ho hem explicat diverses vegades, l'any 27, quan se'n van anar els soldats, es van emportar
acertar les minutes i aquí es va acabar el mapa. Sí que hi ha una delineació de la zona de Montjuïc, però no hi ha res més. Això vol dir que com que tenim les minutes, per exemple, quan ens vam posar a mosaicar, és a dir, a fer tot el mosaic del mapa per georreferenciar-lo, i ara que ens hem posat a fer el vector per fer el model digital del terreny, té incoherències. Són mapes aixecats per diferents enginyers perquè totes les minutes, cada una de les minutes està assignada, i llavors, per exemple, hi ha discontinuïtats, corbes de nivell que s'acaben sobtadament, és a dir, hi ha incongruències d'un mapa a l'altre que fa que sigui una, a vegades difícil de fer aquesta continuïtat, precisament per la precisió que té el mapa. Si tinguéssim un mapa matusser no seria gaire difícil de fer-ho, però com que tenim un mapa amb molta precisió s'ha de ser un tècnic molt bo, és a dir, en aquest cas han hagut d'entrenar els operadors per fer aquest tipus d'informació. Sí, passa, perquè... Llavors, l'Institut, ja em sembla que ja ho hem explicat diverses vegades, es va mosaicar el mapa, es va georreferenciar i es va intentar fer una primera captura 3D. El que ens interessava a nosaltres és que hi havia l'altimetria. I per tant, hi havia l'altimetria, hi havia més o menys bons mapes planimètrics de l'època, sobretot després, ja una mica abans dels anys 40 hi ha el mapa dels militars, però eren mapes planimètrics, però aquí teníem l'altimetria, aquí podíem saber pendents, i tenim una altimetria que realment és molt bona. Es va fer aquesta mosaïcat, aquesta digitalització, la georreferenciació, que és difícil perquè no hi havia punts, és a dir, la zona que ens hagués anat bé, que és en el centre de la ciutat, allà on hi havia la ciutat, però és clar, no s'assembla absolutament de res el que surt en el mapa del que hi ha ara. I llavors ens era molt difícil trobar punts per fer la georreferenciació. Va ser gairebé com un... va ser un repte, La gent, aviam si trobem, la deia, oh, miraré aquell tros allà a casa meva, aviam si... Perquè realment era molt difícil trobar punts. Queden molt poques coses, del polvorí. Sí que hi ha algunes coses, però esclar, agafades amb el castell de Montjuïc, evidentment, però tot l'altre, la morfologia de la ciutat ha canviat molt en aquests anys. I llavors nosaltres vàrem fer, una mica vam intentar fer una primera explotació de la informació per veure cap on podíem anar. Em sembla que tots heu vist, vam fer del Fort Pienc, que no existia, del Fort Pienc vam fer una restitució 3D, i la idea era una mica cap a si podíem fer aquesta restitució de com era el paisatge i com era també tota l'obra, és a dir, penseu que tenim tota la muralla i la tenim molt ben amb tota mena de dades, amb tota mena d'altimetria, amb tota mena de descripció cartogràfica, és a dir, que sí que podíem recuperar tota una part de la ciutat que pocs anys després del mapa va desaparèixer. Llavors havíem començat aquesta primera fase, que la vam començar cap allà el 2017, i se'n van presentar-ho a les jornades d'història de la cartografia. Vam fer una presentació a París, al Servici Històric de la Defensa, perquè aquest mapa, l'original, el continuen tenint ells a París, i per tant és un mapa que ens el van escanejar ells, no, la digitalització no és nostra, i perquè el mapa no ha sortit més de París, i llavors van portar el mapa i ens van demanar que anéssim a fer una presentació a París del mapa, que van estar molt contents perquè el Servici Històric de la Defensa, a part que hi havia gent dels arxius de París, estava ple de militars, i quan els hi vam dir que era un mapa molt ben fet, estaven satisfets, francès. Però bé, ara estem fent una segona fase, és a dir, una mica vam dir què podríem fer. Una segona fase per extreure les dades topogràfiques, les dades constructives, per veure una mica els usos del sòl, per veure les dades textuals. Ara us explicarem una mica cap on es pot anar, però de fet estem en converses, no, amb el museu, també perquè ells sí que saben quines són les necessitats a nivell de recerca, ells saben quin és el relat que s'hi ha de donar i ells ens poden orientar una mica cap a on hem d'anar. Però nosaltres el que hem fet ha sigut començar per aquesta extracció, passa, de les dades topogràfiques, i hem posat els operadors a fer el DTM. Això ens va jugar a favor la pandèmia, no? Que ens va deixar de cop i volta, d'un dia per l'altre ens va deixant a tots a casa. L'Institut Cartogràfic, més o menys, ens vam poder connectar de seguida amb els servidors i tot això, i vam poder posar operadors a treballar, ja s'havia fet, però més operadors a treballar amb la restitució del mapa. De fet, hi ha un parell d'operadors de l'Institut que els van entrenar, és a dir, per fer aquesta restitució a partir d'això, i el que s'ha fet ha sigut
començar a treure el DTM, penseu, de 54 fulls del mapa, que en aquests moments ja està pràcticament acabat. Per tant, tindríem aquesta altimetria de com era la Barcelona de 1823 a 1827 i que és la base una mica, no, de tota la informació cartogràfica que té. Per tant, estem aquí, estem acabant això, això ho tindrem, ens han dit que ho tindrem aviat, i per tant jo crec que ja tindríem una base realment molt bona per començar a treballar, per començar a explotar. Llavors, hi ha altres coses que s'han fet, aquesta ja l'havíem presentat, la Dolors Barrot ens la va presentar a les jornades, no hi ha llegenda en el mapa, no l'hem trobat, i llavors el que s'ha fet és que s'ha treballat amb la llegenda, perquè hi ha una llegenda, s'ha treballat una mica amb tota l'extracció de la llegenda. Si ho voleu veure, està publicada tota en l'últim volum de les quartes jornades d'història de la cartografia, tant en digital, que és en la web de l'Institut, com de l'arxiu, com en paper, trobareu una descripció de tota la llegenda que s'ha fet a l'Institut Cartogràfic. Passa, I ara, en aquests moments, bueno, una mica és cap on hem d'anar, cap a aquesta, per un cantó, fer les capes vectorials del mapa, per un cantó treure les dades de la hidrografia, les rieres, els torrents, val a dir que està molt ben explicat, no només hi ha el torrent, sinó que hi ha la llera, és a dir, penseu allò, el torrent del Pecat, el torrent, podem saber exactament com eren, com anaven, quina llera tenien, una mica. Aquí hi ha uns quants exemples. Un altre dels temes que em semblava un dels que interessava és el tema de tota l'extracció de la xarxa viària, de les carreteres. Hi ha camins. A més, explica els que estan empedrats, els que es neguen en temps de pluja, que estan enfangats. És a dir, que tindrem una idea, jo penso, bastant real de com eren tots els camins, perquè penseu que hi ha tota la informació. Si hi ha un talús, el talús hi és dibuixat, i si hi ha un pont i si hi ha un arbre, això ho tenim tot. Però això, aquí encara no hi hem arribat, i després ve totes les dades topogràfiques de les fortificacions, que hi ha, aquí sí que hi ha molta informació, perquè eren militars i, per tant, el que els interessava era saber l'estat de la muralla, les muralles. Això és el 27, diguem, quan se'n van, i penseu, doncs, que ja a partir del 46 és que s'enderroquen totes. Val? I també hi ha altres dades d'interès, no només això. Penseu que hi ha edificacions i dius si hi ha un pis on hi ha dos, és a dir, que podem treure molta informació de com eren les cases, si eren magatzems, tot el que són, per exemple, les bòbiles, que en els geòlegs els interessa, perquè al costat d'una bòbila s'hi tiren tots els residus, i per tant es pot saber tot el que sobra, i estan molt interessats en saber la situació, etcètera, etcètera. Vull dir, una mica cadascú. Un altre tema interessant és els usos del sol. El mapa escrit posa què es dediquen els terrenys, si són camps, si són vinyes, si són, per exemple, per saber tot el tipus de cultius. Llavors, esclar, això és molt interessant perquè no està cartografiat, és a dir, no és un polígon, sinó que només és descriu aquí. Per tant, a vegades l'operador ho té difícil per saber com tancar el polígon, on s'acabava la vinya i on començava, diguem, el camp, on començava l'horta. Però sí que, aquí sí que no serà potser d'una fiabilitat del 100%, però podrem tenir una imatge molt clara dels terrenys, de què s'hi feia. Per exemple, ens va agradar molt, posem un exemple, veieu aquí que s'ha fet, doncs hi ha horts, hi ha camps, hi ha vinyes, una mica és saber tots aquests els usos del sol. Jo crec que poder tenir un mapa d'usos del sol de principis del segle XIX, penso que pot ser realment molt, molt interessant. Això també és una de les extraccions que estan fent. Aquí veieu una mica, aquestes estan traient tota la informació textual que hi ha en el mapa, que és molta. Passa que fins i tot penseu que en les cases hi ha noms de propietaris. Aquí us he posat un tros, per exemple, això, aquest tros correspon allà on hi ha el parc de les tres xemeneies aquí al paral·lel. Val? Doncs és que sabem les cases que hi havia i de qui eren. Val? És que la informació realment és... Aquí us hem posat, en Josep Vila, en Xuriguer, és la zona aquella al carrer Vila-Vilà, suposo que deu tenir relació. Quan nosaltres no som historiadors, això ens hauran de dir els historiadors a partir de tota la informació que hem tret, a veure aviam què és el que hi ha. I llavors estem això, estem intentant una mica veure aquesta reconstrucció 3D, perquè costa una mica per la gent veure-ho planimètricament. El cartògraf sí que quan veu planimètricament veu aquesta alçada, veu el que significa, però la idea és fer aquesta reconstrucció. Doncs, bueno, se sent? Sí, no? Sí.
Doncs la reconstrucció 3D, bueno, una part es farà des de la primera, les primeres proves, bueno, tota aquesta feina de recollir l'altimetria i la morfologia, doncs els, té aquest aspecte quan la, quan la veus des de les màquines dels nostres companys, on tenim totes les cotes, tenim tota la construcció. Aquesta és la prova del Fort Pienc, que també es reflexa ja a la carta de Barcelona, i que vista així, clar, no representa com, com, o sigui, és més difícil de visualitzar com era, però per altra banda pensem que des de l'Institut Cartogràfic i Geològic donar aquesta precisió és el que li dona més valor, no? A partir d'aquestes línies i punts es pot reconstruir, pues, des de com es veu en la figura de l'esquerra, com eren les formes, com eren les muralles, però també una vegada li donem el relleu i les ombres es pot veure de l'altra manera. Està clar que clar, són unes proves amb una precisió molt exacta que necessiten de molts recursos per fer-lo de tot el mapa, i que potser el relat és com més difícil de no arribar a tots els públics, no? Encara que sigui molt precisa. Llavors, per donar-li un altre aspecte, també hem hagut de recórrer a documentació d'època, a vistes, o com per exemple aquesta d'una ladrilleria que hi havia al Passeig de Gràcia, per veure, pues, quins tipus de materials se feien servir a les construccions, o aquesta de Gràcia que està al Manac de la Mar, o també aquesta vista del portal de l'Àngel, on es veuen aquests maons que hi ha a l'entrada. I llavors, a partir de tota aquesta recerca de documentació d'època, de vistes, de com eren els edificis, es poden fer uns altres tipus de renderitzacions, que en aquest cas li van contractar a un especialista en patrimoni, en reconstrucció de patrimoni arqueològic, que potser no necessita tanta precisió com li donem nosaltres al DTM, però sí que per altra banda és capaç de donar-li, doncs, un aspecte i unes textures que arriben molt més, no?, a la ciutadania, si volem també apropar-nos a altres públics. Per exemple, aquí, per exemple, els maons que hi ha a la porta, que potser estan dibuixats al mapa, però aquí es veuen d'una altra manera, es veu la gespa, es veuen les ombres, es veuen els diferents materials de construcció i també els diferents materials dels camps. Això només és una prova que es va fer amb el Fort Pienc, però que ens dona una mica la perspectiva de l'edifici des de diferents punts. Però bueno, només és una prova, no sabem si podrem continuar o no, perquè no sabem si tenim els recursos, però volíem saber que es pot fer, no?, i que ens donarà aquesta visió. Llavors, per ara l'aplicació d'aquest mapa, per ara hem vist que en tots aquests àmbits, pues, pot tenir una sortida en la divulgació, en l'arqueologia, en la planificació urbana i en els riscos geològics, tot i que sabem que hi ha moltes altres que encara nosaltres no se'ns han ocorregut i que ja arribaran. La divulgació, bueno, l'entrada per entrar des de l'Institut Cartogràfic, hi ha una a la cartoteca digital, que és on tenim tot l'arxiu de documents digitalitzats, hi ha una entrada, que és aquí on posa el mapa de Barcelona, escala 1000 de 1823 a 1827, que arriba directament a esta aquí, exacta. També a la carta històrica, ara es veu aquí, es reconeix perquè està el Fort Pienc, que és de les capes noves que heu afegit i que segur que afegireu tota la resta d'informació que vagi sortint, que es veu clar, perquè sempre el Fort Pienc ha sigut com la prova pilot, no era com això que no està, això sortirà tot arreu. També l'han presentat a dues jornades d'Història de la Cartografia que es fan amb l'arxiu històric, i també vam tenir una certa repercussió. Nosaltres, que com us hem explicat, tampoc és que la divulgació sigui el nostre fort, pues, algun periodista cultural sí que es va posar en contacte i va fer un petit article i ha sortit en diversos mitjans sense haver de fer nosaltres un gran esforç, vamos, una mica, però pensem que sí que té un cert interès, no?, per la ciutadania. Llavors, per l'arqueologia, clar, des del principi va ser com, això, els arqueòlegs estan molt interessats i el fan servir molt. Aquest any, a l'abril, quan van fer unes obres aquí en Diagonal, que van trobar com unes cisternes, pues, va sortir tot arreu, i la veritat és que
nosaltres pensem que tampoc ho fem molt bé, però els periodistes ho troben i la gent en Twitter només van posar, van buscar la cartoteca digital, van trobar el mapa francès i un altre mapa i de seguida van detectar exactament on era i nosaltres ens vam assabentar per Twitter també, que ho estàvem fent servir. Nos tenim un pic de visites perquè la gent en realitat sap on buscar informació i, per exemple, aquestes pues, es veia molt bé que estava justament allà en Diagonal, en Còrsega, on estava aquestes cisternes. També, per exemple, aquestes ruïnes que diu el mapa que són la Torre dels Moros, pues, van veure que eren les restes del castell de Port de Montjuïc, que ja no queda res. I també per l'urbanisme, pensem que és una font de documentació així bastant curiosa. Per exemple, en aquest encreuament que en la illa de Casas, al centre, té aquesta estructura tan estranya, no? ens deixa resseguir perquè, com els propietaris anteriors tenien aquestes parcel·les, doncs això ara mateix continua sent així. No sé si es veu que hi ha just aquest polígon estrany que té com una punta. Doncs això ho vam veure, ho vam comparar amb el cadastre, que també existeix la mateixa punta en aquest polígon d'aquí, i en el mapa francès, que també es veu molt poc, no? Està molt poc contrastat, sí. Però és exactament el mateix polígon, que era un polígon on no hi havia cap construcció, o sigui que és com un camp, que aquesta és l'antiga delimitació, i en realitat si superposes el cadastre és exactament aquesta forma estranya, no? que s'ha mantingut. I llavors pensem que clar, és una forma de jugar amb aquesta informació. Si la superposes directament amb el mapa del cadastre encara ens està donant una informació de com eren aquelles parcel·les. I després també, com us comentava la Carme, els nostres companys del geològic, clar, o sigui, tenir un mapa així de detallat d'abans de tota la construcció feta pels humans i per tot el que li hem fet a la ciutat, clar, els hi permet veure quines han sigut les formes del terreny, que potser ha hagut esllavissades o hi ha hagut doncs, les construccions, i que les pedreres, sobretot, en la zona de Montjuïc i la línia de costa, de com s'anen evolucionant. I això és més o menys on estem ara. Hem extret tota aquesta informació vectorial del mapa, hem fet aquest assaig de renderització del Fort Pius i és fins a on hem arribat. Sí. Bueno, ara aquí... No, una mica també esperem que la gent ens digui una mica també quines són les necessitats o cap on es creu que hauríem d'anar, perquè és això, suposo que si aconseguim retorn, és a dir, si la gent s'interessa pel mapa, no tenim més força dins de l'institut per dir, vinga, val la pena de continuar-ho i de... és a dir, no és que no hi hagi interès, però esclar, passen davant altres projectes i llavors doncs a vegades costa molt, però ens sembla que val molt la pena perquè això, poder vectoritzar aquest tipus de cartografia realment és molt important ara que es fan tants estudis d'evolució, no? Per exemple, la línia de costa, com deia ella, molt bé, doncs clar, el canvi de la línia de costa és fonamental i per tant, doncs una mica nosaltres és això, no? És intentar introduir o fer vectoritzar aquesta cartografia, la cartografia antiga, no es pot amb tot, evidentment, ha de ser una cartografia mètricament correcta, perquè és que si no es desfà molt i es deforma molt, val? Però sí que entenem que el mapa antic pot ser una molt bona font d'informació i cartogràfica i de vectorització. I llavors doncs, nosaltres entenc que com a institut cartogràfic aquest és el paper que tenim i llavors doncs, això sí, passar aquesta feina doncs, amb entitats com el Museu d'Història, no? Que són els que estan en contacte amb els historiadors, amb els que fan recerca i ells doncs, saben una mica... tot plegat, potser quin és el relat que hi hem de donar amb això, que nosaltres potser anem una mica més peixos. Nosaltres anem a la micra, però se'ns escapen altres aspectes. Jo crec que amb això ja estem oberts a totes les seves, a tots els seus comentaris i ajudes. Moltes gràcies. Bé, no, nosaltres des del museu sí que teníem molt clar per on podíem començar i els ho hem demanat que comencessin per dues línies d'actuació,
que són bàsiques per nosaltres per poder corregir la carta i millorar-la, eh? Perquè, com deia Oriol, sempre partim de la consciència que la carta sempre presenta errors, incorreccions, que s'han d'anar polint, val? Quan des del cartogràfic es va venir a parlar amb nosaltres, demanant-nos una mica de consell de per on podien començar a atacar aquesta immensa font d'informació, atès que no hi havia recursos per atacar en tots els fronts, en totes les línies, nosaltres es vam demanar claríssimament que hi havia dues coses que ens interessaven especialment. Ens interessaven la xarxa de canals, tot el tema, diguem, de la hidra... rieres, canals, la qüestió hídrica, la xarxa hídrica hidrològica de la ciutat, era una qüestió bàsica. I l'altra qüestió bàsica que ens interessava molt, tant per el que ara us explicaré, com pel projecte de nova exposició que està preparant el museu. Sabeu que el museu treballa per grans verbs de la història urbana, intenta articular el seu relat en responent als grans verbs de la història urbana. Ara teniu al Tinell l'exposició dedicada a alimentar Barcelona, no? El problema de proveïment i de l'alimentació de la ciutat. Doncs una que vindrà en un futur pròxim és la de moure Barcelona. I per tant, una altra qüestió cabdal per a nosaltres que ens interessava molt era la xarxa de camins, les estructures de comunicació que hi havia en el pla en aquell moment, val? I no només perquè ens era extraordinàriament important aquesta informació de cara a preparar el nostre discurs, el nostre relat sobre aquest aspecte, com era el de moure Barcelona, sinó perquè també és bàsic per poder afrontar altres correccions de la carta. I ara el Jesús Burgueño i el Francesc Nadal ens parlaran d'una altra de les línies d'actuació que tenim prevista per millorar la carta, polir la carta històrica, perquè un dels problemes més grossos o de les imprecisions més grosses que té en aquests moments la carta és la capa de les jurisdiccions, de les delimitacions municipals de les poblacions que acaben agregades en la ciutat i, per tant, com els límits de Barcelona van modificant-se. Això és molt difícil de plasmar perquè moltes vegades l'acord de la delimitació va indicant una sèrie d'elements que molt sovint són canals, són rieres, són camins. I tenir la planimetria precisa del 1823 d'on estaven aquests camins, aquestes rieres, etc., doncs permetrà, per les línies d'actuació que ara explicaran el Jesús i el Francesc del treball que està fent el grup d'estudis d'història de la cartografia, ens permetrà redibuixar aquestes delimitacions de les jurisdiccions municipals en cada moment i oferir a la ciutadania, per tant, una precisió molt més elevada en aquest àmbit. Jesús i Francesc, si quan vulgueu, cap aquí. No, és Francesc Nadal i Jesús Burgueño. Teniu temps de sobra, no patim. No som la carta de Noel que ven a l'hospital. Mentre posen ells el PowerPoint, insistir només en que
estem davant de dues persones que tenen una llarga trajectòria en l'estudi d'aquesta qüestió. I quan van veure la nova versió de la carta, i jo els faig servir de sanitari inquisitorial, els demano als membres del grup d'estudis que, entre altra gent, que comencin a treure els defectes, i immediatament van destacar que un dels problemes que presentava la carta en aquests moments era la insuficiència de precisió en aquesta qüestió, no? I bueno, això va coincidir amb la proposta de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya de continuar explotant la informació del EBR Nivelé, i jo vaig veure l'ocasió de lligar les dues línies d'actuació de manera que, com a resultat, puguem obtenir un relat més sòlid d'aquesta qüestió, quan anem passant les diferents plantes de la carta. Sí, tu ja pots començar. Sí, sí. Doncs moltes gràcies per la invitació. Molt content de participar, de portar també el nostre gra de sorra en aquesta reconstrucció cartogràfica. És doncs un treball apassionant i d'una gran utilitat. I per tant, d'entrada cal felicitar la iniciativa del MUBA i el treball que s'ha fet i s'ha presentat. Per tant, quedi clar que qualsevol observació que fem és en ares a la millora del producte, sent molt conscients de que fer aquesta carta doncs és tot un repte metodològic, i que és molt fàcil dir les coses a tot el passat, quan ara ja coneixem altres mapes, etc., i hi ha una certa metodologia, però arrencar és el que és complicat. I totalment d'acord amb el que s'ha comentat, de que doncs, per fer les coses bé, primer cal començar. Si no tenim una proposta, doncs no es pot millorar. I això és una màxima que els que fem mapes sempre ho tenim clar. I a més, fer un mapa és un tema molt arriscat, perquè es veu molt, es detecta les coses. En un context d'un text, doncs igual doncs passen més desapercebudes, però en canvi el mapa sí que posa les coses molt negre sobre blanc i compromet. Per tant, tota la comprensió cap a doncs les vies de millora de la presentació. Aquí es veuen unes... potser amb el ratolí, sí. La línia blava s'entén que són límits municipals, i efectivament s'estava dient ara, no? Molts d'aquests límits aprofitaven en part per la seva facilitat d'identificació, perquè la gent doncs tingués molt clar on acaba Sant Martí i on comença Sant Andreu, doncs camins i rieres. Per tant, aquest ha de ser l'esquelet bàsic per treballar en la millora del mapa. O sigui, el que s'acaba de comentar en Ramon doncs és no només per possibles exposicions properes, sinó és que realment és així. La ciutat antiga la coneixem molt bé, tenim el plànol de Garriga i Roca, tenim ara els voltants més immediats de la ciutat antiga també amb el Levé Nivelé, però el pla és molt més complex, és molt més gran, i aquí s'ha d'anar més amb peus de plom, però és molt necessari tenir aquest canavàs bàsic, aquesta xarxa de camins i de rieres, que per cert no són incompatibles, perquè les rieres també eren camins, atès que bona part de l'any no duien en absolut aigua, cosa que no costa d'entendre en la situació actual. I per tant, i a més tenien una solera, una arena procedent del granit de Collserola, que facilitava aquesta utilització. Per tant, res d'estrany, georreferenciant fonts tan diverses, d'èpoques en les que no hi havia una planimetria fiable, que no s'hi havia fet una triangulació pel mapa. La triangulació és el que li dona consistència planimètrica al producte, doncs que després surtin discrepàncies que quan tinguem aquesta xarxa bàsica seran molt menors. Quan tinguem
ben identificat els traçats dels camins i de les rieres, els límits municipals s'hi ajustaran forçosament més bé. Caldrà fer-los passar per aquests indrets. Aquestes discrepàncies entre torrents i límits en blau, doncs també es veuen per aquest sector de Sants, de les Corts, o els podem, fins i tot utilitzant la mateixa font d'informació, el plànol doncs, magnífic de 1903 de l'Ajuntament, com que la informació s'haurà digitalitzat, s'haurà georreferenciat dos vegades, doncs també es produeixen discrepàncies amb la mateixa font. Doncs tot això seran qüestions per anar polint. Però és que, ja dic, quan tot això es va començar, doncs sabíem moltes menys coses de les que sis anys després en sabem. Per exemple, en Cerdà ja n'hi havia que malfiàvem de les corbes de nivell, però ara tenim clar que les corbes de nivell que va dibuixar en l'Ildefons Cerdà o el seu equip, doncs presentaven molts defectes. És a dir, era una interpretació bastant matussera vista en perspectiva. I de la mateixa manera, pel que fa als límits municipals, doncs, clar, és que Cerdà, aprofitant aquí la il·lustració d'en Ramon Grau, doncs va treballar planimètricament molt bé aquest sector que està marcat en vermell i Montjuïc, planimètricament, no altimètricament, planimètricament aquests altres fulls, però tot allò que hi ha entremig doncs no va ser treballat. I per aquí, naturalment, hi ha límits municipals que en algun moment hi han errades molt destacables del plànol de Cerdà d'indicar els límits, per exemple, de les Corts. Doncs això ho sabem ara. Sabem que aquest plànol, que presenta una aparença de fiabilitat total, doncs no podia ser. 1903, s'acaben de produir les segregacions. Cada municipi tenia la seva cartografia i la cartografia, de, per exemple, d'Horta i del nord de Sant Andreu de Palomar era molt... Bueno, no és que fos deficient, és que era inexistent. Per tant, aquí es fa un esforç d'intentar omplir el terme municipal, tret de Vallvidrera, tema per comentar, però la informació que hi havia d'aquest sector era la informació que tenia el propi Ajuntament de Sant Andreu de Paloma anteriorment era del sector, insisteixo, rural, no pas del nucli urbà, era molt deficient i per força en aquest mapa també ho havia de ser. No coneixíem el niveler, que no m'hi tornaré a referir, de la seva qualitat fantàstica. Era conegut però no gaire utilitzat, i continuo pensant i el reivindico com a possible nova incorporació cronològica i cartogràfica al mapa, el mapa d'estat major de l'any 65-66, escala 10.000, que aquest sí que és un mapa del conjunt del pla, entre els dos rius, el mar i la muntanya. Per tant, aquest sí. I aquest té triangulació. Aquest es va fer molts anys després de que ho fessin els francesos, pel sector immediat a la Ciutat Vella, però el van fer també doncs, amb una gran informació, com es pot veure, com veurem en alguna altra il·lustració. Ignoràvem molts detalls de la delimitació municipal. Aquí s'hi veu, per exemple, aquest petit enclavament d'Horta dins de Sant Andreu. Doncs això són qüestions que van apareixent i que n'hi hauria d'altres, segur, Per tant, si ara es comencés la feina de Veïnou, caldria fer una prelació de documents de més fiables a menys, evidentment, al capdamunt dels més fiables remots hi hauria el lever niveler, hi hauria, entre els recents, per descomptat, el mapa de Martorell, i en les zones urbanes poc edificades tenim pistes, no? Si aquestes rieres les tenim molt ben ubicades en el seu tram més baix, i més immediat a la Ciutat Vella, en el mapa francès de la dècada dels 20, de 1820, aquestes línies de rieres les podem intentar perllongar aigües amunt, remuntant cap a la serralada, en base d'altres mapes, entre ells un de planimètricament impecable, fantàstic, que és el de l'equip de Martorell, de Vicenç Martorell. Hi ha mapes, bons plànols locals, de gran qualitat, de Gràcia, de Sarrià, que es poden aprofitar. El plànol d'estat major, insisteixo, cadascú té la seva
d'Èria, el seu plànol preferit, aquest és el meu. Ho confesso que m'ha ajudat a entendre, a mi m'ha estat de gran utilitat per entendre el conjunt del pla. No justament la ciutat antiga, no justament doncs, un poble aïllat, sinó la lectura de conjunt, que és el que crec que interessa i molt en la presentació de la història urbana de Barcelona. Algunes imatges perquè, sense necessitat d'abundar en el tema, es vegi aquesta qualitat, aquest detall de construccions, de camins, d'identificació, per exemple, al costat d'alguna riera, de la Riera d'Horta, doncs la presència de tàpies, no? Per intentar parar una mica de mota, suposo, per parar les riuades en el cas que n'hi hagués. La toponímia, que és un altre tema que queda per més endavant. Si estem amb una carta, però tampoc no cal fer la carta als Reis, ja hi arribaria. Bé, doncs una informació fantàstica. I després vindrien les minutes de l'IGN, escala 25.000, de l'any 19 també se'n pot treure algun profit, el mapa de 1890 ja s'ha dit, o ja, i de fet ja d'alguna manera indirectament s'hi compta. Els límits. Els límits municipals al llarg de la història, bueno, al llarg de la història entrem en una complexitat extrema. Jo parlo del segle XVIII cap aquí. I ja és molt complicat. Però, clar, si hi ha algun medievalista, doncs estaria molt bé tenir una informació a nivell parroquial, evidentment. Una recerca de límits parroquials de les parròquies de la ciutat de Barcelona, la història de Sants, sense conèixer aquesta vinculació amb l'Església del Pi, doncs no falla. La independència o no dels pobles del Pla respecte a la ciutat té molta relació amb aquest fet parroquial, per tant, aquí hi ha un tema que, d'alguna manera, alguna cosa, els medievalistes i modernistes haurien d'intentar aportar algunes dades clares, no?, al respecte. Per posar un exemple de la complexitat de la matèria, no?, en principi, clar, en l'antic règim tenim molts límits que són més o menys lineals i, per tant, que estan en la lògica actual. Per exemple, la descripció genèrica del terme de Sarrià doncs segueix uns límits bastant clars, topogràfics, de carenes, d'alguna riera i de la travessera, dels camins, la travessera. Però dins d'aquest territori tenim un exemple molt clar d'una altra forma d'ordenació o de mapa local que també és molt característic, potser més, de l'antic règim, que és un territori que no es defineix en el seu perímetre de manera fàcil, sinó per la vinculació de les persones amb un determinat senyoriu, amb una jurisdicció senyorial o amb una jurisdicció parroquial, o les dues alhora. I això estableix una estructura territorial que pot ser fragmentada, que segurament era fragmentada, és a dir, que no era una taca contínua. Aquí el que he fet al pintar un rosa és una aproximació a com devia ser el territori primitiu de Sant Gervasi, que arribava, com es veu, a les portes de Sarrià, però que en realitat, consultant la documentació, diguem, cadastral de l'època, dels capbreus, doncs veus que hi ha peces que estan completament envoltades per Sarrià. Peces de Sant Gervasi completament envoltades per Sarrià, per tant, enclavaments, peces discontínues. Per tant, això és, no deixa de ser una simplificació, però en realitat hem de pensar que hi havia trobaríem un compartiment, una compartimentació del territori real de Sant Gervasi en funció de l'adscripció de cada propietari en aquest vincle cap a, en aquest cas, en el cas de Sant Gervasi, doncs parroquial. Però això ha de ser evolutiu. I llavors hem de tenir, les línies s'han d'anar canviant. De moment s'està fent servir un patró de forma, doncs, o sigui, agafant el patró de 1903 i posant-ho cap enrere. Doncs no, s'ha d'adaptar a cada època perquè els canvis sembla que no, però van ser importants. Les Corts no és només un segregat de Sarrià, també incorpora un tros de l'Hospitalet, un tros de Sants i un tros de Barcelona, sense que sigui fàcil de dir fins a on, perquè el límit antic entre Sants i Barcelona, doncs en tenim molts dubtes. Quan s'amplia el terme de Sant Gervasi el 1850, i s'adopta un traçat, ara sí, lineal, clarament lineal, s'elimina aquesta pota que tenia cap a,
cap al poble de Sarrià, doncs canvia totalment el seu territori, incorpora la travessera, el sector de Can Ferró, del Puiget, és a dir, és un altre Sant Gervasi completament diferent. Doncs tot això, treballant de forma hipotètica, és a dir, anar aventurant doncs, el que ens sembla que era més segur, però sense, naturalment, no tenim ni cartografia cadastral excel·lent anterior a mitjans del segle XIX, ni tampoc altres documentacions, en molts casos, de descripció de límits. És més, la ciutat de Barcelona és curiós, però és una de les poblacions amb menys documentació antiga, que jo conegui, de descripció de la línia de terme. Entre altres coses, perquè a la ciutat de Barcelona no li interessava que és abundant el tema de que Sarrià, Sant Martí, Sant Andreu, etc., fossin independents. Des de Barcelona el que es defensava és que tot el pla era jurisdicció de Barcelona, per tant, el tema dels límits no era de la seva preferència. Tant és un cas remarcable. He posat això de la cèlebre ciutat d'enclavament belga en Holanda, de Baarle-Hertog i el seu veí gairebé homònim, no? De Baarle-Nassau, per com a exemple de que potser Sant Gervasi seria algo semblant en el seu moment. És a dir, que quan pensem en l'antic règim ens hem d'oblidar en molts casos dels límits perfectament lineals i pensar en un mosaic de jurisdiccions fragmentades en funció d'aquesta vinculació senyorial o parroquial. I això, avui, l'estat modern, l'estat contemporani, ho rebutja d'arrel, no? El racionalisme de la il·lustració ho rebutja de socarrel, aquest plantejament d'antic règim, però en casos concrets ho ha hagut d'assumir i convertir això en línies que al capdavall es materialitzen en el terra i acaben sent un recurs turístic. Potser, doncs, com que també en el cas de Barcelona aquests límits estan avui en dia construïts, si tinguessin un bon mapa o s'hagués mantingut aquesta memòria històrica de la pertinença de cada tros, com l'enclavament que vèiem abans d'Horta en l'actualitat, doncs tindríem aquestes creuetes pintades pel terra i seria també un patrimoni viscut, de saber per on passava la línia exactament. De fet, aquesta vinculació típica d'antic règim entre la terra i el propietari i aquest propietari amb el senyor o la parròquia, hi han d'altres exemples que encara han perviscut. Poso aquests dos exemples. En el cas de Vallvidrera, quan s'incorpora el 1890 a Sarrià, un propietari, potser el principal propietari de Vallvidrera, la família Busquets, doncs decideix que no, que demana a la Diputació de passar a Sant Cugat. Possiblement tenien por de l'alcalde Miralles de Sarrià, que era molt, que s'hi ficava molt al nas. Bueno, bé, no hi hauria hagut problema, com que la torre és molt a tocar de Vall d'Oreix, en traçar una línia que incorporés la torre a Sant Cugat. Però no, la casa s'emporta a la terra. I això genera que hi hagi aquesta llarga penetració del terme de Sant Cugat trencant el que havia estat el terme de Vallvidrera. Totes les terres del propietari passen a Vallvidrera i va quedar aquest enclavament. I després, quan hi ha el repartiment de Santa Creu de l'Orde entre Sant Feliu, Molins i Sarrià, doncs també cada propietari va decidir cap on anava i el seu tros amb ell, el seu tros de terra amb ell. I el rector, atès que tenia vincle, si no era el mateix, no ho recordo ara, que el de Sarrià, el rector de Santa Creu de l'Orde, doncs per això doncs l'Ajuntament té aquest territori, perquè en aquell repartiment aquestes peces van fer cap a Sarrià. Aquí tenim altre cop el tema que comentava i al costat de la planimetria cadastral. De fet, Vallvidrera, doncs jo també reivindicaria que en les noves versions de la carta hi hagi tot el terme municipal de Barcelona. Sembla una obvietat, no? Carta Històrica de Barcelona ha de fer una entrada cap a Collserola, que no vol dir tractar tot Collserola, que això també seria un altre objectiu, però potser del parc natural, això és un altre tema, no? Però si dins de Barcelona s'hauria d'incorporar tot el terme i doncs aquí, per exemple, el límit de Sarrià i Vallvidrera sempre ha anat per la carena. I
els autors de la carta doncs, dubten, no?, què fer, i aquí tenim una solució, però en el mapa següent tenim una altra. Doncs no, era la carena, clarament, el límit entre Sarrià i Vidrera. Hi ha bueno, doncs, elements de detall que cal anar polint en la delimitació. Per exemple, aquesta ondulació que es veu en aquest sector de la zona franca em sorprèn, però bueno, per estudiar potser sí que hi ha algun document que ho indica, però altra cartografia de l'Ajuntament senyala una línia recta per aquí, no? Doncs això s'haurà d'anar indicant. El terme de Sarrià. Estem la setmana passada, amb l'acte, hi havia un acte de commemoració del centenari de l'agregació del municipi. Jo crec que és un cas prou singular dins del municipi de Barcelona com perquè hi hagi un any, sigui el 20 o sigui el 22, que s'incorpori dins de la successió d'anys i que marqui que fins aleshores, fins a ara fa exactament 100 anys, hi va existir aquest municipi. Un municipi que justament és la causa de que Barcelona tingui territori boscós, no només a Collserola, perquè evidentment n'hi té, en el vessant marítim de sempre, però més enllà de la carena principal i, per tant, al vessant doncs, de l'altra banda, del Baix Llobregat i del Vallès. Perquè Sarrià va adoptar com a estratègia defensiva davant de la lògica del Pla de Barcelona, que és la lògica de l'Eixample, com a estratègia defensiva va fer aquesta aliança amb Vallvidrera per tenir un territori que li permetés dir que no, ells en realitat no eren de la realitat del Pla, sinó que eren com un municipi de muntanya, diríem avui en dia. No? I de fet, clar, Vallvidrera era partit judicial de Sant Feliu de Llobregat i això marcava una certa diferència en aquesta estratègia d'autodefensa davant de l'annexionisme barceloní. En canvi, això no és un mapa del Cerdà. No el podem donar un rang d'un bon mapa perquè és una extensió del mapa de Cerdà cap a zones que no estaven ben cartografiades, que no es coneixien bé en la perifèria. Jo d'aquest em prescindiria. I, per tant, crec que s'hauria de fer algun retoc de dates també per graduar o per representar el naixement de l'Eixample. I per això també penso que el plànol de l'Estat Major de 1866 doncs, aporta una informació que és rellevant. El plànol de 1891 jo l'incorporaria, però no a través de la seva derivada d'en García Faria, perquè, novament, al igual que en el plànol anterior, dedicat a Isabel II, García Faria doncs, va molt més enllà de la zona que realment es coneixia topogràficament, que era aquesta. No pas més enllà del nucli de Sant Andreu o el sector de Torre Baró, no diguem. Doncs allò és més hipòtesi, el plànol de García Faria fora d'aquest sector, amb l'agreujant que a sobre és un dels pocs plànols que conec que barreja equidistàncies de les corbes de nivell. Que utilitza diverses equidistàncies, el qual porta a una extraordinària confusió perquè el lector pot pensar que el sector, que diria jo, de l'Hospital de Sant Pau presenta més pendent que el del Turó de la Rovira, perquè com que canvia de graduació de corbes de nivell, doncs fa aquesta impressió. Bé, hi ha doncs, molt camp a córrer, moltes possibilitats d'enriquir la carta, de millorar-ho gràficament. Per tant, en la mesura que puguem col·laborar-hi, doncs aquí ens tindreu. Jo només hi afegeixo, doncs, com a desiderates, potser no immediates, però a més mitjà termini, potser dos o tres. Una molt simple, que potser és que no m'hi he fixat bé. La incorporació de la llegenda, no? La facilitat de trobar la llegenda. Això sí que és fàcil d'incorporar-hi. Una altra, que seria l'enriquiment cromàtic, no? del mapa. S'ha parlat dels usos del sol. Tant de bo tinguéssim el mapa, la qualitat aquesta de la informació del nivell dels usos del sol, però bueno, sense arribar tant, almenys alguna qüestió, algun element, com per exemple a partir d'aquest plànol
marcar les àrees de sorra, no? L'arena del Besòs i de les platges i l'inici del delta, una miqueta més de riquesa cromàtica que li aportaria més gràcia en el document i també en les rieres, no? Evidentment, un ús del blau. En canvi, els límits els acostumem a posar en negre, és a dir, reservar el blau per les rieres, en fi, qüestions més cromàtiques. I jo, el que és molt interessant poder jugar amb la carta, amb els mapes antics, visualitzar-los, però tornem sempre al blanc i negre. I és clar, això sóc perfectament conscient de que informàticament carregar, refrescar la imatge d'un document en color, doncs és tot un repte. Però clar, si hem vist el plànol de Martorell, ostres, en color és un document preciós. Potser no és el lloc, potser fa falta una altra plataforma de visualització del plànol de Martorell amb el mateix detall que s'obté en el cas del Garriga i Roca. No? Però l'ideal seria això, poder comptar, a més mitjà termini, amb imatges en color també dels plànols utilitzats aquests com a referències bàsiques de la història cartogràfica barcelonina. I per part meva, res més. De l'explicació que ha fet Jesús, mentre ell està obrint el PowerPoint, en podem fer la reflexió de fins a quin punt resulta màgica, entre cometes, la carta, la simplicitat de la línia dibuixada que per al gran públic simplement li diu que era Sarrià, que era Santa Creu d'Olorda, etc. Quan acabi de perfeccionar-se el disseny, el que oferirà és una representació hiperprecisa que ha tingut al darrere aquest tipus de recerca tan acurada metodològicament. I això permet, des del meu punt de vista, el valor extraordinari que té la carta i que és la clau del seu èxit, que és la lectura multinivell. Per al públic generalista són unes línies senzilles que li responen a la seva pregunta de on estaven els límits. Però per la persona que té un objectiu més precís, més tècnic, quan això estigui acabat, tindrà una línia molt rigorosa i georreferenciada de per on anaven aquests límits i de com han anat canviant al llarg del temps. No? Aquesta jo crec que és la grandesa de la carta i sense tota la col·laboració de tota la gent que fa recerca en la matèria no es podria fer. A veure, quan se'm va demanar que participés en aquesta reunió, no? No sé ben bé exactament què és el que... Quina era... Sí. Què era el que havia de fer? Sobretot tenint en compte que, doncs, em precedia el Jesús. Vaig pensar que el Jesús, com efectivament ha fet, parlaria més de Sarrià i tota l'àrea d'aquell costat del Pla de Barcelona, doncs que la part que jo conec millor, no? Que és la part, diguéssim, de Gràcia i de Sant Martí. I per tant, diguéssim que una part de la meva informació crec que és complementària amb la que ha posat el Jesús, perquè jo no parlaré doncs, ni de Sarrià, ni de Vallvidrera, ni de cap d'aquestes parts. Una altra cosa és que el que també ho ha apuntat el Jesús, doncs de fet, diguéssim, de cartografia de límits municipals,
Com a tal, en el Pla de Barcelona, jo crec que hem de dir que el començament és a partir de la contribució territorial, de l'aplicació de la contribució territorial, que és que dona lloc a tota una sèrie de cartografia de caràcter cadastral, parcel·lària, que des de 1848 fins a finals del segle XIX doncs, va donar lloc a l'aixecament de diferents plànols parcel·laris o plànols cadastrals, que té una història desigual en el pla, perquè no hem aconseguit trobar, per exemple, no vol dir que no hi siguin i que no s'hagin fet, possiblement es van fer però no els han trobat, doncs plans parcel·laris de Sant Andreu del Palomar, cosa que a mi em porta un gran dubte, tenint en compte la importància agrícola d'aquest antic municipi. Però bueno, des de 1848, si més no, a l'aleshores terme municipal de Barcelona, que comprenia Barcelona i el que seria el municipi independent de Gràcia, va ser objecte d'un aixecament cadastral, triangulacions, doncs, de tot aquest terme a escala 1250. Aquesta és una història, per tant, important. No conservem tota la documentació d'aquest aixecament, conservem una part, perquè aquesta és una altra història. Es van fer aixecaments, es va fer cartografia, i aquesta cartografia ens ha arribat una part. Tota aquesta informació, jo crec que el que intentaria explicar és alguna d'aquesta informació que pot ser útil per fer una cosa que jo crec que ha dit correctament el Jesús, que s'ha de procedir no des de... pot ser útil començar des del de 1903 enrere, però sempre tenir molt present tota la documentació, diguéssim, que documentació de caràcter tant cartogràfic com de caràcter textual, doncs ens pot contribuir a ajudar a veure la gran quantitat de modificacions, diguéssim, que aquest territori, el del Pla de Barcelona, ha experimentat. Bé, per tant, jo centraré bàsicament a partir de la cartografia i límits municipals, bàsicament a partir de la cartografia cadastral, però també sortiran altres documents de caràcter urbanístic o de caràcter estrictament administratiu que poden ajudar doncs, a delimitar doncs, aquests límits, tenint molt present les deficiències de la cartografia del segle XIX. No hi havia cap servei del plànol de la ciutat i els plànols dels militars tenien altres objectius que no traçar els límits, diguéssim, municipals. I la cartografia parcel·lària que tenim doncs, és extraordinària, però té també uns defectes grans. Si té defectes al mapa del Cerdà, imagineu-vos els mapes, diguéssim, fets pels agrimensors o pels arquitectes que treballaven per fer mapes cadastrals. Bueno, comencem. Primer, parlaré dels límits municipals de Barcelona i després aniré exposant diferents mapes d'altres, diguéssim, municipis del Pla de Barcelona i intentaré fer alguns comentaris per veure les coses que poden contribuir a ajudar doncs, en aquest futur bona delimitació o història de la delimitació municipal del Pla de Barcelona. Bé, el primer plànol que se'ns ha conservat és el plànol del término jurisdiccional de la ciudad de Barcelona, separado, ja ho diu, del término de la Villa de Gracia, que antes estaven reunidos. És un document particularment interessant per la història del cadastre, però també per un parell de coses o tres que assenyalaré des del punt de vista dels límits. Bé, el mapa general doncs, va dirigir l'aixecament un arquitecte, que era el Joan Soler i Mestres, el que se'ns ha conservat i que veurem està a escala 5.000, però doncs, l'aixecament com a tal es va fer a escala 1.250, de fet, a darrere hi havia un atlas que no hem trobat,
vale? Que existia però que no s'ha trobat, no vol dir que estigui perdut, vol dir que en algun lloc deu estar, i que voldria assenyalar que sí, jo la còpia no la veig prou bé, no sé si es veu aquí, des d'aquí potser la pantalla sí es veu millor, es veuen els límits, els límits de lo que era la Barcelona de 1851. Vàries coses. Una, la separació que l'anem gràcia. Hola, Francesc, agafa el micro, sisplau, perquè sí, està gravant. Sí, sí. A dalt, la separació clara amb Gràcia, que és el carrer Provença. Una segona cosa molt important, que és aquest afegit, aquest triangle que hi ha aquí, que va just sobre la creu coberta, que és, diguéssim, el barri d'Hostafrancs, el barri d'Hostafrancs, que era una espècie de Far West, per dir-ho així, on estaven els burots, i Barcelona va tenir molt d'interès, diguéssim, en agregar-s'ho. Doncs, per tant, està incorporat, es va incorporar el 1839, amb una negociació amb Sants, que també s'hauria d'estudiar molt més a fons tot el tema dels límits. Però que, si més no, aquí apareix clarament, i com veurem en el següent mapa, el barri d'Hostafrancs annexat a Barcelona el 1839. I després encara tenim una altra cosa curiosa, que és com una espècie de enclau, perquè és així, és un enclau, sí, una espècie de llívia, diguéssim, molt similar, que és el cementiri del Poble Nou, que queda incorporat a Barcelona el 1848, queda incorporat no solament al cementiri, sinó, diguéssim, la carretera, el passeig que porten al cementiri. Per tant, fixeu-vos que hi ha tres coses des del punt de vista dels límits, diguéssim, El següent mapa, que és fruit també d'aquest aixecament, és un full d'aquest atlas del qual tenim només aquestes poques constàncies. Aquest és el que va aixecar un agrimensor, el Tomàs Sant Martí, que treballava pel Joan Soler i que va fer aquest plànol de, diguéssim, aquest full, que és el que es correspon en el municipi, en el barri, perdó, al barri d'Hostafrancs, que pertanyia, havia format part del de Sants. Bé, aquí tenim un document interessant d'aquest cas de caràcter urbanístic que hi ha el terme municipal de Barcelona el 1865, està en el començament justament de la història de l'Eixample, i el vaig posar a partir d'una lectura d'un text que després comentaré més, d'en Ramon Grau, sobre les dificultats, diguéssim, a l'hora d'aplicar, diguéssim, l'Eixample, el Pla d'Eixample, perquè de fet es parla de l'Eixample de Barcelona, però en l'època no era l'Eixample de Barcelona. Era l'Eixample de la ciutat de Barcelona, que gestionava la ciutat de Barcelona, l'Eixample que gestionava el municipi de Gràcia, l'Eixample que gestionava el de Sant Martí, etc etc. Vale? I aquí tenim el plano de l'arquitecte municipal de Barcelona, Leandre Serrallach, home de confiança del Cerdà, que ja el terme municipal està, diguéssim, assenyalat, però sobretot, potser no sé si es prou veure amb prou qualitat, hi ha tota la trama dels carrers del Cerdà, i aquí es veu la partió, per exemple, amb Sant Martí. Llavors aquí hi ha una cosa que és molt, interessant, que ho explica molt bé, doncs, en Ramon Grau en el seu llibre sobre la unificació del pla de Barcelona, que és que, bueno, molt bé, tenien el pla del Cerdà, tenien aprovat el pla, es posen a traçar els, diguéssim, els carrers i els límits de l'Eixample entre Sant Martí i els de Barcelona no casaven. Hi havia unes diferències de metres que, en aquest cas, la inexactitud cartogràfica, doncs, va comportar o va derivar tot un seguit de problemes a l'hora d'aplicar el plànol de Cerdà, doncs, com a mínim, el que era el terme municipal de Sant Martí de Provençals.
Aquest és un document relativament interessant, és, forma part del conjunt d'aquell que jo crec que ha posat abans el Jesús, però així com el de 1891 que fa l'Ajuntament de Barcelona doncs, per les ordenances municipals, doncs, abasta tot aquell que s'ha exposat abans, abastava tot el Pla de Barcelona, perquè ja estaven pensant que es quedarien en tots, seleccionarien tots aquests termes municipals. Aquest és interessant perquè ja, diguéssim, només és el límit del terme municipal de Barcelona. És un que fa l'Ajuntament sobre el terme municipal. I aquí hi ha incorporades algunes coses. Bueno, hi ha el tema del cementiri del Poblenou, que com que quedaria molt més lluny, el que es fa és, diguéssim, com allò de les Canàries, col·locar-lo, diguéssim, més a prop, doncs, per no ocupar més espai. Aquesta és una història. Però, sobretot, hi ha un tema interessant, que és que, no sé si s'hi fixen, aquí, en aquest extrem, doncs, d'aquí, hi ha una... ha aparegut dues illes de l'Eixample que passen a formar part del terme municipal de Barcelona. Cosa que, per exemple, en el mapa de 1903 no apareix. És a dir, el mapa de 1903 conté error quan ja està bé per l'Ajuntament i, en canvi, aquest, que també està bé per l'Ajuntament, diguéssim, està, els límits estan ben traçats. La qual demostra que la cartografia és una documentació important, però també cal en compte. Els mapes no diuen tota la veritat ni són una fotografia fidedigna. És a dir, a l'hora de traçar els límits hem de tenir en compte doncs, un coneixement cartogràfic, no acabant de fiar totalment dels mapes, tenim coneixement històric del context en què està fet aquell mapa i aquella documentació. Sobretot aquestes dues coses han d'anar paral·leles, perquè si no, doncs, el mapa ens pot portar a error. En aquest cas, no. Aquest és un mapa, jo m'ho he estat mirant, i està relativament ben fet. Això, aquí el que hi ha són les dues, diguéssim, illes que Barcelona es va annexionar el 1889, que pertanyien al municipi de Gràcia i que es van fer per poder construir l'Hospital Clínic Provincial, és a dir, l'Hospital Clínic de Barcelona. Vale? I això està, diguéssim, ben explicat aquí. Bé, un municipi que jo conec més perquè ho he estudiat més a fons, que pot ser interessant per explicar doncs, les possibilitats de la cartografia del segle XIX a l'hora de traçar els mapes municipals, les coses que hi ha són doncs, el de Gràcia. Bé, primer, en aquest cas, està exposat el full número 11 del plànol topogràfic que va fer Cerdà. Cerdà, de fet, en aquells fulls que ens ha ensenyat el Jesús de color vermell i de colors de diferents colors, doncs n'hi ha una sèrie que, diguéssim, d'aquests fulls topogràfics està a escala 1250 i aquest és un que correspon doncs, a l'àrea entre Gràcia i Sant Gervasi. No està orientat nord-nord, diguéssim, sud, ni de la forma tradicional com llegim al Barcelona, sinó que per fer-vos una idea, doncs això, aquí estaria el carrer, el que és ara és el carrer Còrsega amb la separació amb Gràcia, això és el carrer Gran de Gràcia, i aquesta línia que veuen aquí és la partió entre Sant Gervasi i, diguéssim, i Gràcia, que després doncs, aprofitarà el Cerdà i que reproduirà amb els seus diferents plànols, doncs, de plànol de Barcelona, plànol de Barcelona i sus alrededores, doncs, que presentarà, que farà perquè es pugui fer l'Eixample de Barcelona. Però hi ha una cosa que jo, que no m'he posat a mirar en detall aquesta història, hi ha un fet que sempre m'ha fet molta, perdonar l'expressió, molta gràcia en relació a Gràcia. I és que Gràcia rep el nom pel santuari dels Josepets, no de Gràcia, la Nostra Senyora de Gràcia. Però tal com apareix aquí, està aquí, està a Sant Gervasi, no està a Gràcia. Bueno, és una història que en algun moment es va corregir, perquè, diguéssim, això que formava part de Gràcia, per tot Sant Gervasi, després en els següents mapes ja formarà part del municipi de Gràcia. Suposo que l'Església també estava interessada en que els seus parroquians, que eren els de Gràcia, s'incorporessin. Però aquesta és una història. Aquest
És un altre dels, és un dels fulls d'aquest atles que, com vam dir, l'aixecament va ser igual per Gràcia que per Barcelona. El que passa és que, com que entremig, quan ja estava acabat, es va aconseguir la independència de Gràcia, doncs la part del parcel·lari que corresponia a Gràcia va quedar en terme en mans del municipi de Gràcia, que malauradament tota aquesta informació es va perdre, gairebé tota la informació cartogràfica, excepte un mapa que passarem, doncs es va perdre amb l'incendi dels rebomboris del 1870, de les Quintes. Doncs, però aquí hi ha, és interessant, perquè tot i que no queda clar el límit municipal entre Gràcia i Sant Gervasi, sembla clar que els Josepets està dintre de Gràcia. Bueno, aquest és el plànol que es va salvar, que és el plànol que va fer el Rovira i Trias del que era doncs, Gràcia, no? I si bé hi han ben traçats els límits de la travessera, del carrer Provença, doncs hi ha un dels problemes que afectaran a Gràcia i a altres municipis del terme municipal, que és la falta de delimitació de la part de la muntanya. Això, diguéssim, no hi és, queda sense delimitar. Hi ha un següent aixecament molt interessant, que són un aixecament que fa el 1873-1874 un mestre d'obres que es deia Jeroni Galí, que va fer diversos documents, en els quals disposem d'informació d'aquests del terme municipal de Gràcia. Per una banda, aquest plano geomètrico de la Vila de Gràcia, que bàsicament agafaria el que seria el que es considera la Vila de Gràcia. Per una banda, va fer aquest aixecament. Per altra banda, va fer l'aixecament que es correspon a l'Eixample de Barcelona, que pertanyia al municipi de Gràcia, que és aquest d'aquí, en el que sí que està molt ben assenyalat el terme municipal de Gràcia dintre del que seria l'Eixample. I encara va fer una altra cosa, que va fer un cadastre parcel·lari. Va fer un aixecament, va fer un cadastre parcel·lari. Per tant, no és que no faltessin els plans parcel·laris, perquè pel cas de Gràcia tenim un aixecament parcel·lari de 1848-49 i un altre de 1873-1874. Malauradament, doncs, és curiós que el parcel·lari de Gràcia també s'hagi perdut. Si no, tindríem segurament tot el terme municipal de Gràcia en aquest parcel·lari. Hem d'esperar, però, en aquest plànol de 1889, que és primer plànol amb un aixecament topogràfic, podríem dir rigorós, doncs fet el 1889 per l'arquitecte municipal Miquel Pasqual i Tintorer, doncs que, i aquí només faig un detall, en el que sí que apareix tot el terme municipal amb corbes de nivell, amb un aixecament, doncs, podríem dir, rigorós, i en el que hi ha la partió ja de la zona de la muntanya totalment. A veure, clarament, doncs, els límits amb el municipi d'Horta. Per tant, veiem que, finalment, els límits de Gràcia, més o menys rigorosos, dintre de tot el que podria ser rigorós, doncs, la cartografia del segle XIX, doncs, hi són. Bueno, he posat el cas de Gràcia perquè, en aquest cas, sabem que tot el procés, perquè finalment acaba tenint doncs, aquesta bona cartografia dels límits municipals de Gràcia. Aquest és un altre tros, d'un altre detall d'aquest mapa doncs, a escala 1-2000, doncs, que correspon a la zona de la que toca amb les Corts i amb Sant Gervasi, no? El que està la partió. Després veiem un altre dels municipis que en principi no de forma, diguéssim, del tot tan rigorosa com aquest mapa de 1889, però des del punt de vista dels cadastres i que se'ns ha conservat, en aquest cas sí, a diferència de Gràcia, és el de Sant Martí de Provençals, que va tenir dos aixecaments parcel·laris i en els dos doncs, surt tot el terme municipal, diguéssim, de Sant Martí. Un els va fer l'any 1851, el va fer un matemàtic, que era Llorenç Preses i Puig, doncs hi està absolutament tot el terme municipal. Estan no els límits en el traçat exactament, diguéssim, podríem dir allò, la línia amb les creuetes, però
estan totes les parcel·les i estan fins a dalt de tot. Vull dir, estan fins a la zona de la muntanya. Després encara tenim el de 1871 fet per un altre agrimensor, però en aquest cas per un agrimensor, el Pedro Moreno Ramírez, que hi ha exactament, diguéssim, el mateix. Vull dir, una altra cartografia que jo he localitzat, per exemple, bueno, que, doncs, per preparar aquesta xerrada, aquesta explicació, és aquest plànol del término municipal de Sants. Que aquest plànol del término municipal de Sants està sense datar, sense autor, i que mirant-lo amb detall, curiosament, és un plànol que conté informació parcel·lària. Ho dic al revés, perquè segurament permet, perquè mirat amb molt de detall, doncs, les parcel·les doncs, contenen el nom dels propietaris. Per tant, segurament es va fer tenir un parcel·lari de rústica darrere. No, dic, crec jo, vull dir, perquè està molt bé, molt clarament, doncs, aquest plano parcel·lari. Però bueno, en aquest cas, és clar, plano del término municipal de Sants. Jo crec que deu ser de 1880, com qualsevol cas anterior a 1894. El d'Horta, doncs, bueno, tenim un altre cas, és un cas de que hi ha un bon plànol cadastral i, per tant, de tot el terme, diguéssim, municipal d'Horta, que a més va ser utilitzat, com ha explicat el Jesús, doncs, per un intent de segregació del terme dels veïns de la Vallcarca, que es volien, diguéssim, segregar del cas d'Horta. Però hi ha, com es pot veure aquí, els límits entre Sant Cugat, Cerdanyola, Sant Andreu, Gràcia, etc. Estan posats. Per últim, senyalar sobre el cas de Barcelona i el pla. Hi ha un document que he intentat pel dia d'avui doncs trobar l'original i no ho he aconseguit. Crec que és un document particularment important. És un document que cita en Ramon Grau i que reprodueix doncs, en aquest llibre que us he dit abans sobre la unificació municipal del Pla de Barcelona. És un plànol que encarrega l'Ajuntament de Barcelona a l'enginyer de camins, el cap de vialitat, que era un enginyer que es deia José María Jordán, justament per tot l'expedient d'annexions i per demostrar davant de la Diputació primer doncs que tenien raó i que tots aquests municipis doncs, estaven gairebé tocar del de Barcelona, doncs li diu que faci aquest plànol. Malauradament, de moment l'original, que en teoria està a l'arxiu històric de la ciutat, no l'hem aconseguit, diguéssim, trobar. I per tant, no he pogut veure si en aquest plànol està posat tots els límits del Pla de Barcelona. Vull dir, no sé si el Jordán es va entretenir, diguéssim, a fer-ho. Se suposa que és un document, és un plànol que es fa per una història clarament de límits, que és el de les annexions, i entenc que si disposéssim de l'original és possible que tinguéssim un document a partir del qual doncs, l'Ajuntament de Barcelona disposés d'aquests límits. És molt possible que senzillament el que va fer va ser tirar de la veta de la cartografia del Cerdà, vull dir, segurament. Però ens queda el dubte, cal trobar-los un dels documents que, pel que fa referència al tema dels límits, l'hauríem d'intentar localitzar. Aquest altre és aquell plànol que ha exposat abans el Jesús i que, en aquest cas, tot i ser de 1890-1891, doncs no, curiosament, aquí jo no sé si es pot veure en prou detall, no està l'annexió, no, es veu? De l'Hospital Clínic. No està posada. No hi és. Està erroni en relació a l'altre. Vull dir, en aquest, diguéssim, no apareix l'annexió, quan en l'altre sí que apareixia. No deixa de ser un fet curiós. Bueno. I després hi ha el plànol citat, que és el plànol de 1903, que en teoria, doncs, diguéssim, supervisa el Pere Falqués i que sí que es poden veure tots els límits més o menys del coneixement que tenia l'Ajuntament doncs, a començaments del segle XX, quan ja s'havia fet una bona part de les annexions dels municipis del Pla. Però
hi ha tot un seguit de coses. Per exemple, doncs, el 1894 l'Ajuntament de Barcelona havia fet una agregació parcial d'una part dels termes de Sants, de la Marina de Sants. Després, aquí clarament és erroni, perquè aquí es veu clarament com el límit municipal no està a Barcelona, sinó que està, diguéssim, a Gràcia. Vull dir, està, per exemple, fins i tot aquest document, que és un document tan extraordinari, doncs conté, i com que a partir d'un moment determinat, sobretot a partir de la dècada de 1880, mitjans dels 80, diguéssim, es va seguir una política d'agregacions parcials, que s'hauria de fer un micro, anar mirant realment com això va repercutir en la cartografia i realment en el territori de Barcelona, doncs, bueno, aquest és un exemple de que, tot i que aquest és un molt, molt, molt bon document, doncs conté també, diguéssim, errors, diguéssim, d'aquest tipus. Bueno, això és el que jo volia dir. Moltíssimes gràcies per la seva atenció i espero que, doncs, aquest treball de la cartografia, més del coneixement històric textual, pugui contribuir a millorar, doncs, la carta històrica, diguéssim, de Barcelona. Doncs ja veieu fins a quin punt darrere del dibuix d'unes línies pot haver hores i hores i hores de localització de fonts, de crítica de les fonts, de detecció dels problemes i després ha de fer l'esforç d'adaptar-los a cadascuna de les plantes de les que hi ha dibuixades, veure de quina manera es produeix una... un disseny acceptable que el públic generalista li doni aquesta resposta senzilla i a qui té un interès específic una fiabilitat elevada, no? Aquesta lectura multinivell de la carta. La carta, per tant, avançarà a curt termini en aquestes dues vies que us hem presentat. N'hi ha d'altres, quan el cartogràfic acabi el buidatge de la informació de la muralla, òbviament aprofitarem tota aquella informació per traslladar-la i polir la representació de l'evolució de la muralla a la carta, etc, etc. És un instrument viu, en constant evolució, i el museu ratifica el seu interès per continuar alimentant-la, fent-la créixer i millorant-la des d'aquesta lògica de la col·laboració general. Una mica, podríem dir, la lògica de la Wikipedia, però revisada críticament, amb una solidesa contrastada, diguem-ne, no? Amb aquest objectiu. Per tant, cada vegada que es dibuixa una planta, una capa, i algú fa una crítica constructiva i es documenta que té raó, doncs a la seva inversió això es corregeix i el coneixement s'incorpora. I d'aquesta manera anirem avançant. Res més, si hi ha alguna pregunta, si voleu tenir alguna qüestió, ara és el moment de plantejar-la, però qualsevol dels ponents, no? Si diguem, cadascú que contesti des del seu lloc per evitar-ho. Teniu alguna pregunta, algun dubte, algun comentari? Doncs si tot ho teniu clar, continueu utilitzant la carta, esperem que us continuï sent útil i tanquem aquesta sessió. Moltes gràcies. Thank you.